Vida Lectora us acosta a la Fundació Bofill, on es presentà el document Compromís docent amb la cultura lectora. La trobada, un espai d'intercanvi entre docents sobre el paper de la lectura, va ser així d'enriquidora. Bona tarda a tothom. És una alegria poder organitzar actes d'aquest tipus i és un acte que forma part d'un cicle d'actes que venim fent des del 30 de gener. El 30 de gener, que alguns de vosaltres potser vau participar, a la Biblioteca Jaume Fuster vam presentar el document, que avui també serà molt important aquest document, que és el document del compromís docent amb la cultura lectora. També hem fet un segon acte, que ens vam anar fins a Lleida, organitzat pel Centre de Recursos Pedagògics del Segrià el 13 d'octubre, i ara ens trobem aquí. Per tant, deixeu-me primer de tot agrair a la Fundació Bofill per poder facilitar aquest espai i poder realitzar aquest acte aquí, i també agrair a la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya, que estava fins fa poc la seva presidenta, la Maria Marcos, i ara tenim el Jordi Puche, allà a la penúltima fila, que també és un dels organitzadors. I també agrair a les persones que han acceptat de bon grat participar en aquestes dues taules rodones que hem organitzat i, lògicament, a tots vosaltres que també esteu aquí. La idea és que avui sigui un acte participatiu de reflexió, de crítica, d'elogi del que considereu oportú. I girarà al voltant, com he dit abans, del document del compromís docent amb la cultura lectora. Deixeu-me dir que és un document elaborat a base de lectures, com no podia ser d'una altra manera, i a base també de seminaris que en vam fer fins a 13 de seminaris a la Universitat de Barcelona i també en altres indrets. I també de conversar i compartir. És un document que també ha estat compartit amb moltes persones que ens l'han criticat i també això ha anat bé, diguéssim, perquè ni és arrodonint el text. La intenció d'aquest document és engrescar a tothom a pensar la seva relació amb la lectura i sobretot pel bé d'un enriquiment cultural, és a dir, per augmentar el bagatge de cadascú i sobretot no caure en cap actitud alliçonadora i indulgent, és a dir, sinó que el fet era impulsar i estimular els docents. És un document que té 12 compromisos que ara ràpidament diré les idees principals a partir de la idea de cultura lectora que després presentarem. Si anem al títol d'aquest document, que com he dit abans és Compromís docent amb la cultura lectora, ens serveix una mica per fer les preguntes importants. És a dir, si ens preguntem el per què d'aquest document, que sempre és una pregunta recurrent i important en qualsevol pràctica educativa, el motiu principal d'aquest document és la paraula compromís. O sigui, la paraula compromís és on està, diguéssim, el moll de l'os de tots els 12 compromisos. Compromís, si anem a l'etimologia de la paraula, compromitere, ve a dir que és la possibilitat de fer una promesa mútua plegats, en unió i sempre amb antelació. Quan es fa un compromís o quan es fa una promesa, es fa, i nosaltres l'entenem així, des de la llibertat. És a dir, les persones que avui esteu aquí, les que han acceptat a la taula rodona i les que heu vingut, diguéssim, a participar, s'ha fet des de la llibertat. I els compromisos també ve a ser una manifestació des de la llibertat i, sobretot, d'intentar sostenir un mínim desig en temps de malestar i desencís social. Jo crec que això és molt important a la funció docent. Si anem al qui, i seguim amb el títol del document, el qui seria els docents. El nostre focus principal d'aquest document serien els docents. I tenim un punt de partida. El punt de partida és que la feina docent també pot ser vista com una feina i com una tasca intel·lectual. I en el sentit etimològic de la paraula, és a dir, aquell subjecte que intenta llegir entre línies. Llegir entre línies un llibre, però també llegir entre línies una pràctica docent. Deixeu-me dir
que entendre la feina docent com un agent cultural o com un agent intel·lectual no estem descobrint res. Això a la història de l'educació hi ha molts exemples i nosaltres ens sentim una mica hereus d'exemples que tenim al llarg de la història. I si anem al què, anem a la idea de cultura lectora. La cultura lectora, nosaltres al principi ens sentíem a gust amb la paraula cultura. Creiem que el substantiu ja és suficient. Però finalment vam afegir, i això fruit també de debats i de seminaris, vam afegir l'adjectiu de lectora. Però no volem que sigui un concepte així contenidor, és a dir, que hi entri tot i al final es desvirtua i no saps ben bé del que estàs parlant. Sinó que la idea és que serveixi una mica per delimitar el camp de joc, les reflexions i l'esquema mental. I també serveix per fer actes com el que fem avui. És a dir, avui el que intentarem convocar és els 3 elements que ara presentaré que donen joc a la cultura lectora, que en el fons la cultura lectora també serveix per fomentar la lectura com una part important de la identitat docent. Però també és cert que la cultura lectora no volem que es interpreti com un solucionisme, és a dir, no venim aquí a solucionar tots els mals i tots els reptes que ens planteja, diguéssim, la societat i el sistema educatiu, sinó que la cultura lectora té una voluntat, que és contribuir a renovar l'horitzó utòpic de les institucions educatives, ja sigui l'escola, la universitat i l'institut, i des d'una navegació netament humanista, és a dir, volem convocar a la filosofia, a la història, a la literatura, l'art, la cultura, la música, tot allò, diguéssim, que ens fa humans. I també és una oportunitat per unir cultura-educació i educació-cultura. La idea de cultura lectora va lligat a tres elements, és a dir, és un triangle, i el primer element de la cultura lectora que dona sentit és que hi ha d'haver lectors, hi ha d'haver persones que llegeixin. I aquí nosaltres diem que hi ha d'haver mestres, docents, lectors i lectores. El punt de partida, o la idea que nosaltres partim d'aquí, és que entenem que un docent amb un hàbit lector consolidat segurament tindrà més elements per poder practicar la seva activitat de docent. I un docent lector és aquell que accepta llegir amb una forma d'emancipació, és a dir, que sap que llegir no és simplement fer una cosa o alguna cosa, sinó que llegir és fer-se un mateix, és a dir, la possibilitat de cuidar i el teu esperit i del teu ésser. Les 4 idees claus importants dels lectors, dels docents lectors, la primera és que no existeix un lector ideal. O sigui, no podem perseguir un lector ideal, i això no és una idea nostra, sinó és una idea d'Alberto Manguel, en el qual ell fa tot un recorregut dels possibles lectors i acaba dient no hi ha lector ideal. La segona idea és que hi ha moltes maneres de relacionar-se amb un text, moltíssimes, és a dir, podríem dir allò tants caps, tants barrets. Hi ha maneres, hi ha la lectura de supervivència, hi ha lectura de coneixement, hi ha lectura de plaer, o si ho diem en una traducció educativa podem dir que saber llegir, llegir per aprendre, gust per llegir. Per tant, hi ha moltíssimes maneres de poder enfrontar-te en un text. La tercera idea és que sempre estem llegint. Sempre estem llegint. No som la generació que llegeix menys. I això el Roger Chartier, me'n recordaré tota la vida, que sempre m'ho va dir. Som la generació segurament que llegim més, si ho mirem en una perspectiva històrica. I el repte no passa per la lectura, per fer lectors. Segurament el repte passa de com podem fer lectors que puguin acceptar de llegir en profunditat. És a dir, lectors que acceptin tenir una certa actitud. Quina actitud? Doncs aquí és quan ens convertim en revolucionaris. Una actitud reposada, de calma, de desconnexió, és a dir, tot allò que el sistema, diguéssim, no ens deixa fer. I fins i tot, com diu Virginia Woolf, fins i tot un lector que necessita una cambra pròpia. És a dir, que ha de tenir la possibilitat de poder allunyar-se del món per poder llegir. I l'última idea i clau important del lector, del docent lector, seria que llegir afavoreix una dimensió personal, és a dir, un esperit. Et cuides tu a nivell personal, però també acabes cuidant una dimensió col·lectiva, perquè aquelles lectures que tu fas també tens la possibilitat de convertir-les, per exemple, en un club de lectura o, per exemple, en una conversa informal prenent el cafè. El segon element de la cultura lectora serien els llibres. Els llibres com a objecte cultural que engrandeix les perspectives.
El nostre punt de partida és que el llibre encara és vàlid. A principis d'aquest segle, hi ha veus que deien que s'acabaven els llibres en paper. Estem al 2025 i que sapiguem que els llibres estan vius i estaran vius durant molts anys. El llibre, Stephen Zweig deia que el llibre és una gran innovació tècnica i espiritual, i això encara està vigent. Roger Chartier diu que el llibre és un objecte, perquè ho és, però també és un discurs, és a dir, que et fa sentir, et fa pensar, et fa viure altres vides, viure altres subjectes, però també ens diu Teixidor que el llibre serà aquell mestre que sempre està disponible. Sempre que tens un llibre, tens un mestre al costat que et pot també il·lustrar. O Jaume Sela sempre em diu que el llibre, és el que guarda la memòria. És a dir, els llibres, si vols anar cap als segles anteriors, doncs el llibre et donarà la possibilitat d'entrar en aquest segle. Les 3 idees claus importants és que és important fugir de dicotomies. És a dir, no podem confrontar la cultura escrita, la cultura de llibres, amb la cultura audiovisual, que això passa algunes vegades, perquè va en contra de la cultura dels llibres. Tenim, podríem dir, la guerra perduda i a part són 2 universos que es poden retroalimentar i aquí hi ha experiències. I també és important no només llegir un tipus de llibres, sinó nosaltres fem aquí una metàfora gastronòmica i és important llegir llibres de cuina ràpida, fast food, però també llibres amb delicadesa gastronòmica que s'han de fer i són els que demanen aquella actitud que deia abans i també aquella cambra. També és important que els docents siguin una mena d'agents literaris, que siguin crítics literaris, és a dir, que sàpiguen separar el gra de la palla literària, és a dir, que tinguin la possibilitat de saber discernir quina obra té qualitat literària i quina no, perquè després això és molt important perquè has de situar quins llibres entren a l'aula i quins no, quins són aquells que has de treballar i quins llibres són aquells que no has de treballar. I per últim, també és important que els docents tinguem un corpus de textos que podem considerar clàssics, que ens donarà la possibilitat d'anar vestint el nostre cànon, un cànon, diguéssim, dinàmic, particular, que això ens donarà, diguéssim, discurs o la possibilitat de tenir discurs pedagògic. I per últim tenim els lectors, tenim els llibres, vindrien les lectures, vindrien la importància de les pràctiques lectores. I el nostre punt de partida és que les institucions educatives han de generar un ambient procliu a l'aprenentatge amb llibres. I les 3 idees clau és que fer docència constantment és fer activisme de la lectura. No només en el moment que hi ha el temps de lectura, sinó en qualsevol moment es pot fer activisme de lectura i fins i tot fora de l'escola, de la universitat o dels instituts, sinó en qualsevol moment es pot fer activisme de la lectura. És important consolidar les biblioteques escolars i totes aquelles pràctiques que tinguin a veure amb el foment de la lectura i també és molt important que hi hagi una aliança sòlida, perquè al fomentar la lectura, l'escola, l'institut, la universitat és important, però també és una pràctica social, i és a dir, també és important que es pugui aliar mitjans de comunicació, museus, altres institucions perquè puguin ajudar. En resum, cultura lectora, docents lletraferits, docents lectors, docents que llegeixen, llibres, obres de qualitat literària, però ja hem dit que hem de tenir una visió àmplia, i també lectures, és a dir, situar la lectura en el centre del procés d'ensenyament-aprenentatge. Això nosaltres considerem que pot ser terra fecunda, que pot donar la possibilitat d'una terra fecunda, i si recordem l'origen etimològic de la paraula cultura, que vol dir colere, és a dir, que vol dir allò de que neixin, que doni fruit, és a dir, cultivar la terra, ens donarà la possibilitat de donar fruits tant a l'escola com a l'institut, com a la universitat i fins i tot a la societat en general. Dit això, ara voldria presentar el mestre de cerimònies, que no sé on el tenim, el Marc. El Marc serà el moderador de les 2 taules que avui tindrem i aquestes 2 taules, la primera començarem amb una pregunta, es pot ser docent sense ser lector, i després vindrà una altra taula rodona que portarà el tema del títol de la lectura al centre del projecte educatiu. Jo volia agrair al Marc que hagi acceptat, diguéssim, fer aquí de moderador i de mestre de cerimònies, i deixeu-me presentar breument. El Marc és professor també de la facultat que jo faig classes, a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona.
també és membre de la cooperativa Tàndem, però segurament aquí fora em deien ui, el Marc el coneixo, i el Marc et coneixen crec que és perquè ets un especialista, expert, no sé com dir-ho això, en literatura infantil i juvenil. I gràcies, Marc, per acceptar i et dono la paraula. Moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies, Jordi. Gràcies a tothom per haver vingut aquí. És un autèntic plaer poder fer de mestre de cerimònies d'aquest acte que, en el fons, com ja veureu, el pes realment i la importància la tenen les persones que ens acompanyaran ara a les taules i tot el que puguin dir, i jo el que faré és intentar acompanyar-les de la millor manera possible. Per tant, ja sense més dilació, jo començaria ja a entrar una mica en el que pertoca, amb aquesta primera taula que es diu Es pot ser docent sense ser lector, i convido per tant a pujar a la Marta Pons i l'Alba Sabater. Allà. Sí. Tu al mig. Bé, doncs, primer de tot, les presento breument. A la meva esquerra tinc la Marta Pont, mestra de l'Escola Ribatallada de Sabadell, i a la meva dreta l'Alba Sabater, professora de Llengua i Literatura de l'Institut Salvador Dalí del Prat de Llobregat. Benvingudes, gràcies per haver vingut. Bona tarda a tothom. I per prestar-vos a fer aquesta conversa, aquest diàleg, perquè al final la taula veureu que està plantejada com això, com un diàleg, com un intercanvi, al voltant d'aquesta idea, d'aquesta pregunta de si es pot ser docent sense ser lector. La primera pregunta que us faig és una mica tramposa perquè ja la sabeu, ja us la vaig avançar. De fet, us vaig demanar uns petits deures, que féssiu uns petits deures. És un bon moderador, ens va preparar. I és que, consultant aquest document que totes teniu disponible avui a les vostres mans, aquest compromís docent amb la cultura lectora, que escollissiu un d'aquests compromisos, el que per vosaltres d'alguna manera expliqués millor la vostra identitat professional, al final, el que vosaltres en el vostre dia a dia assumiu de manera més clara. Us vaig demanar que escollíssiu aquest compromís per poder explicar-nos avui aquí. Començo? Comença. A veure, jo, quan me'l vaig llegir els 12, em va costar triar-ne un, així d'entrada, perquè dius, jo tinc una mica d'aquest, o sigui, tots m'identifiquen una mica, no? Però sí que és veritat que potser els que me'n vaig quedar dos, no me'n vaig poder quedar només amb un, i em quedo amb el 5 i el 12, perquè ara no recordaré bé el nom, no el diré bé, no passaré, us el mirareu, però una mica el 5 i el 12 tenen tots dos aquesta com dimensió social del que és el lector, no? Aquest anar més enllà, aquest pensar que ser una persona que t'identifiquen com algú que llegeix i que li agrada llegir, que es pot parlar de llibres, és guai, i com hola, i que estar en un grup així és bonic i que fomento tota aquesta idea de que el llegir ha d'unir, de que és una activitat més la lectura, que sembla que avui en dia, tot i que els números abans quan parlava el Jordi, sembla que es llegeix més, sí que és veritat que sembla que sigui una activitat una mica... Hi ha tantes coses a fer avui en dia que el llegir queda una mica més arraconadet, doncs no, fer-ne en bandera de dir llegir està molt bé i els mestres, ser mestres lectors és una cosa que és per posar-nos una medalleta i per fer-ne molt ressò, no? I per tant aquestes dues són les que potser d'entrada més em van agafar a mi. I a mi, jo quan ara, que les havia llegit molt i ho sabia molt, però ara al fer-me la pregunta i pensar-les i mirar-les, jo si penso en la meva activitat docent, jo estic a secundària, molt batxillerat, a mi la que lliga més amb mi és quan relaciones la literatura, el llegir, amb l'àmbit personal. A mi és la que, amb els anys que porto de docent, és el que em lliga més. Jo el que faig sempre, i potser alguns ja ho sabeu, és presentar llibres de gran nivell, quan estàs fent literatura. Per exemple, avui mateix estava explicant Sant Agustí. Sant Agustí, imagineu-vos explicar Sant Agustí d'Hipona amb nanos de 16 anys. Però automàticament els dius, creieu en Déu vosaltres? Qui creu en Déu? Qui està batejat? I fas aquell lligam personal i jo crec que els agafes de seguida. Després agafes el text de Sant Agustí i llegeixes.
No? Però que a mi aquest lligam personal és el que al llarg de la meva vida docent m'ha anat més bé per fer entrar el gust lector amb els... Després expliques, Ui, mireu la Neida, i ho llegim, mireu que és difícil. Però que us heu enamorat vosaltres? Sabeu aquell lligam així del que és la gran literatura o el que és... I després, amb la seva vida personal, no? Això és el que a mi m'ha agafat més. D'acord, gràcies. Doncs ara entrem una mica a la gran pregunta, a la pregunta que dona, de fet, títol a aquesta taula rodona, que és aquesta de es pot ser docent sense ser lector? Aquí faig un petit apunt que, de fet, aquí agafo les paraules d'en Jordi, que ja ho ha exposat molt bé, que clar, aquí quan parlem de ser lector, clar, aquí ens referim a ser lector, podríem dir ser lector fort, parlem d'aquest lector que realment agafa la lectura i realment forma part de la seva vida i es pren aquests temps que deia en Jordi, aquests temps de calma, aquests temps de pausa per llegir de manera aprofundida, que també cerca diversitat lectora, aquest lector que va més enllà d'utilitzar la lectura com una eina de vida necessària, que evidentment tots la utilitzem, però aquest lector en majúscules. I d'alguna manera us faig aquesta pregunta complexa, potser, es pot ser docent sense ser lector? Jo t'he de dir que jo canviaria la pregunta. Jo no faria la pregunta de si es pot ser, sinó si s'hauria de poder ser docent sense ser lector. M'agrada potser una mica més, fer aquest anar una mica més enllà. Per què? Perquè tal com està, segons el que jo penso, la resposta, i ara pensant en la realitat que tinc de vegades als centres on vaig o amb mestres amb qui parlo, és que de vegades la resposta seria sí. Es pot ser docent sense ser lector, perquè parles amb gent i de vegades et trobes a gent que llegeix molt, molt poquet. Aquests nivells que no arribarien a aquest nivell d'un lector amb força. Per tant, la idea és, s'hauria de poder ser docent? I llavors aquí la meva resposta seria un no. Perquè és que llegir ens aporta tantes coses que ara podríem estar aquí, no a la taula rodona, podríem estar moltes hores parlant de tot el que ens aporta llegir, i el que ens aporta com a docents el fet de ser lectors. Per tant, hem de fer gran campanya i penso que s'ha de fer molta feina amb mestres joves, amb mestres que comencen, amb els claustres, amb equips docents, per intentar cada vegada més que la gent s'enganxi amb el tema de llegir. I llegir, podem llegir de tot, però poder conversar sobre coses que s'han llegit, des d'articles de revista, temes més pedagògics, novel·les, poesia, teatre, però per mi el tema és aquest, o sigui que malauradament la resposta ara seria un sí, crec, però no hauria de ser. A veure, clar, és que aquí jo crec que tots els que estem aquí som lectors. Que sí? És que aquí ara som una mica una tribu, som un clan, no? Sí. Clar, tu estàs a l'institut i jo veig que molta gent no és docent i no llegeix. Ara, baixant cap aquí, parlava amb una amiga meva de Saragossa, que era professora i que té una mica més gran que jo, i també hi ha un problema d'època. Clar, la gent que som grans, clar, quan érem joves és que no teníem res. No teníem mòbil, no teníem sèries, no teníem Netflix, no teníem... I clar, la lectura era molta part nostra. I ara, per exemple, veig molta gent jove a l'institut que és docent, i és bon docent, de vegades, i és bon docent, però potser no és tan lector. Jo diria que es pot ser docent sense ser lector. Clar, des de la nostra òptica, de tots els d'aquí jo diria, no, hem de ser lectors. Però la realitat, quina és la realitat? Que jo diria que hi ha molta gent que ara no ho és. Al meu institut tenim, com a molts llocs, mitja hora diària que es llegeix. Doncs molts professors, és que és l'única mitja hora que llegeixo perquè no tinc més temps. I aquesta és la realitat, jo diria. T'agafo aquestes paraules que deies, potser hi ha docents a l'institut que no són lectors o no són aquest tipus de lector que jo definia, però són bons docents. Però llavors la pregunta, i també agafant coses que tu deies, Marta, seria llavors, però realment què ens aporta, agafar-ho des d'aquest vessant? Què diríeu llavors que ser lector et pot aportar com a docent? Clar, jo ser lector, clar, és que torno a dir que aquí tots som lectors, Clar, ser lector a mi què em dona? Que soc lectora des que la meva mare m'explicava contes, I llavors, clar, a mi ser lector què em dona? Entendre la realitat. És que bàsicament és això, llegir sobretot ficció, poesia, narrativa. Llavors hi ha l'assaig, història, això és una altra cosa, que també. Però de vegades llegir, què t'ensenya? Doncs per què estem ara aquí tots nosaltres,
Si un dia surts d'una classe... Dius, quina merda de classe que ha estat. Penses, Beckett, tu, existencialisme. Estàs com si fossis Beckett, no? Un altre dia surts d'allà parlant de floretes i tal, o tens Verdaguer el Canigó. Una miqueta, a mi ser lectora, què em dona? Em dona una visió ampla del que és el món. Però clar, jo és que soc lectora. No sé si bona o dolenta. Això que parlava abans el Jordi, el bon lector, el mal lector, no ho sé. Però quan és lectora, per mi, m'ajuda entendre el món que visc. Encara el dia que estàs trist, el dia que estàs alegre, el dia que aquell nano té una depressió, el dia que ve un pare enrabiat per no sé què. A mi m'ajuda a entendre el món, perquè, clar, llegir, què fa? T'amplia la teva vida. Jo sempre els dic als alumnes, per mala sort o per bona sort, no ho sé, naixem i morim, i tenim una vida. Potser no seré mai assassina, potser no m'enamoraré mai d'una noia, potser no em pintaré mai les ungles en un lloc d'aquests, però llegint em puc pintar les ungles en un lloc d'aquests moderns, puc anar al concert aquest que dieu vosaltres, que jo... Pots fer coses, i llavors jo dic que vas tota la vida. I a mi això, com a docent, clar, és que jo és la meva vida, llegir. Vull dir que... A mi, ara dient això, penso, si ara preguntessin als meus fills què és veient a la vostra mare, què és ser lectora, em dirien anar sempre carregada i a casa no tenir espai per res, perquè sempre que arribo llibres i em diuen, mare, ja no hi cabem més, no portis més llibres, no? Perquè és aquesta sensació de vas a una llibreria o vas a biblioteques i he de sortir carregada, no? I aquesta sensació, però a part, a l'escola, i a l'escola també sempre portar llibres a sobre i parlar de llibres, i això aporta poder conversar, o sigui, conversar de tot una mica, no? Perquè si has llegit, una mica el que tu dius, pots haver-te convertit en moltes persones o pots haver viscut moltes vides, no? I poder parlar de tot això és que... I el que és molt bo, jo penso sempre, almenys al meu lloc, és què esteu llegint vosaltres? Saps? A l'ambient de secundària, com jo vaig començar llegint Enid Blyton o Lili, potser hi ha gent Pulgarcito, d'allò, perquè ara hi ha nanos que llegeixen molt. Hi ha nanos que llegeixen aquestes històries de la casa del llibre, allò, aquells colorins i tal, i d'amor. I això realment, mostrar interès, no dir, ui, això és una porqueria. No, escolta, què estàs llegint? Explica-m'ho, i més demostrar la teva ignorància. Clar, és que jo soc molt gran i això és que potser m'agrada, explica'm una mica. I aquest feedback, està molt bé. I posar-te al seu nivell. I tu demostrar la teva ignorància respecte al que estan llegint ells. Que ells es creixin. I que t'ensenyen aquell TikTok. Alba, mira aquest TikTok, explica aquell llibre. I tu allà mirant el TikTok. No? Allò... Perquè vosaltres sou conscients, recordeu, aquelles llavors que han fet ara que esdevingueu lectores, que sigueu lectores, que fóssiu lectores, què va marcar el vostre camí lector? Jo, mira, ara que dius això, és que a mi jo em puc dir el nom del primer llibre que sóc conscient d'haver volgut comprar-me quan jo era nena, perquè jo havia anat a una escola de monges, d'aquells que ens apreníem a llegir, anant cada dia un per un davant de la monja, que ens feia llegir un llibre, que ens anava posant una marca al paper, és igual, vull dir que tot el que tu vulguis. Però el primer llibre, que després de fer tot això jo vaig poder llegir i que el vaig acabar, era un conte, i quan jo vaig arribar a casa amb aquella il·lusió de dir he acabat el primer conte conscient i l'he llegit jo i el volia tenir a casa. I me'n recordo que, clar, jo estava començant a llegir i per tant vaig arribar a casa i el vaig dir tal com jo el llegia en aquell moment. I a casa meva suposo que va fer molta gràcia que jo el digués d'aquella manera i em van portar a recórrer llibreries de Sabadell, que soc de Sabadell, a buscar-lo perquè me'l volien regalar. I arribàvem a una llibreria, perquè no el vam trobar a la primera, i em deien, Marta, quin llibre vols? I jo, posava superorgullosa, era un nap buf, deia, El llop, el Garri, l'ànec i l'oca. I tothom reia, anava a buscar a veure si de la galera hi havia el llibre aquest. I va ser el primer conte que el vaig poder llegir jo sola. Llavors, jo aquest és que sempre el tinc a casa perquè ara el van reeditar i ara és molt més bonic, amb unes il·lustracions molt més maques, no? I per mi això, sempre que penso, em donen bé de moltes coses, jo crec, de l'escola, de casa, de Cavall Fort, perquè per mi Cavall Fort va ser un gran puntal de descobrir que allà dins hi havia, no sé, una possibilitat de lectures molt bones i l'experiència que m'ha anat portant, suposo, a rodejar-me de gent i tenir la sort de tenir gent al meu voltant que m'ha anat nodrint amb el tema de la lectura. Però el primer llibre és aquest. I mira, ho explico perquè encara me'n recordo molt. Va ser un episodi molt graciós. Jo crec que primer devia ser la meva mare explicant-me contes.
Llavors jo recordo que a mi, jo soc de Girona, Sabadell, Girona, Sant Narcís, al barri, i llavors allà em deien la Quento, perquè jo arribava allà, mama, en Quento. Potser un primer llibre, allò que em va agradar molt, saber quan queia la denteta, jo a la meva època eren els Angelets, em van portar el Mago de Oz, que el tinc rebregat i el tinc a la meva biblioteca, el tinc allà posadet. Llavors una cosina em va regalar, també us en recordareu alguns de vosaltres grans, el tercer curso en Torres de Malori. Lenny Blyton. I allò va ser així. I així sense parar. Llavors me'n recordo quan ja era més gran, Maria Antònia Oliver, Punt d'Arròs, ja vas entrant. Jo feia ciències, dic, ui, això és el que t'agrada, Maria Alba. Llavors em deien Maria Alba. Dic, vés-te'n a literatura i fes filologia, però és que clar, jo dic que la gent que ens agrada llegir. Jo el meu pare, quan arribava els diumenges amb el Telexpress, un diari de fa una... i amb el Lili i el Pulgarcito, és que encara el veig al meu pare, amb allò, el meu pare era mecànic, i t'arribava allà amb el Telexpress, el Lili, aquella rosa, que encara els tinc, Pulgarcitos, i ho devorava tot, hazañas bèl·liques. És que jo crec que si t'agrada llegir, jo llegia tot el que... Quan anaves amb el cotxe, anaves llegint els anuncis, que ara ja no n'hi ha quan vas a la carretera, no? Seat, Coca-Cola, no me'n recordo, però és que... I això no tothom ho pot tenir-ho. Això hem de ser conscients que no tothom pot tenir aquest gust per la lectura. Que hi ha gent que té altres gustos. Això també han de ser una mica de vegades conscients, no? Sí, és interessant també aquesta pregunta a vegades, no? Clar, no sé. Què hem d'aspirar, no, també? Clar, per això era pertinent aquesta pregunta també, no? Però com a docent realment creiem en la importància, no? No, sí, perquè la lectura fa el pensament, Jo això els dic molt als alumnes, De vegades els dic, que teniu professors que parlen millor que parlen d'altres? Dic, és que és a través de la lectura i escriptura. I escriptura, això, ara afortunadament està desapareixent l'ordinador del mapa. A la classe ja torna una altra vegada el llapis i el bolígraf. A la primària sempre suposo que heu tingut llapis i ja està, però a secundària va haver-hi el boom dels ordinadors. Sí, us volia fer també una pregunta una mica en aquest sentit, de què creieu que porta també apostar per la cultura humanista també a l'escola, a l'institut, als centres educatius, aquesta visió que, tal com es descriu el document, té a veure amb aquelles experiències desinteressades, belles, creatives, tot aquest àmbit que pot aportar també en l'àmbit educatiu, privilegiar aquest àmbit, posar-lo al capdavant. Jo penso que acostar la lectura, i a més enllà del gust per la lectura, de descobrir llibres i tot, estàs acostant l'art, estàs acostant cultura. Jo, per exemple, a l'escola, molt sovint, cada setmana els hi porto un àlbum il·lustrat que considero que s'ha de llegir, que s'ha de portar i que anem llegint. Doncs amb el tema de descobrir que una part molt bonica dels àlbums il·lustrats són les guardes, que és aquest paper, ja ho coneixeu tots, que és la guarda d'un àlbum, doncs de vegades presento un àlbum i em diuen, a més enllà del títol, em diuen, però és bonica la guarda? I és com el primer, no? Per tant, és aquest interès també artístic, el llibre, l'olor dels llibres, o l'interès per entrar a biblioteques, per entrar a llibreries. No té massa a veure amb l'escola, però, per exemple, jo tinc una amiga que de tant en tant fem algun viatget. Doncs els nostres viatges busquem la destinació en funció d'aquelles llibreries o biblioteques que sabem que hi ha en aquella ciutat o així, perquè farem ruta per tota aquesta zona. Llavors, tot això, aquestes coses, quan un ho ha viscut i s'ha format com a persona amb tot això, és que et surt explicar-ho a la classe, és com aquella, no sé, com pluja fina, no? O sigui, jo, la Marta lectora, arribo a l'escola i no m'he de proposar. Avui intentaré explicar-los alguna cosa de la lectura o promoure no sé què. No, és que em surt, perquè abans parlàvem, per exemple, un altre tema, que dins la lectura, la literatura, pot entrar en qualsevol tema, en qualsevol àmbit. No cal que sigui a la classe de llengua, avui us presentaré un llibre. No, jo, per exemple, barrejar, quan fas un projecte més de caire científic o més social, i posar-hi elements d'àlbums il·lustrats, de llibres de literatura, d'obres, i anar fent aquest mix, ostres, és com el pa de cada dia. Per tant, no és que forci res, és que la manera de ser va com traspuant i va com arribant aquest apartat, i que penso que gaudir del que és un llibre, la bellesa d'un llibre, i veure llibres vells, llibres nous, cuidar els llibres, l'olor que fan els llibres. Ja no saben el que vol dir llibres de vell. Llibres de vell és un terme que s'ha oblidat, que ja no se sap gaire què és. Jo cada any faig una sortida amb els alumnes per biblioteques de Barcelona.
Els porto, comencem a la central, entrem a la central i mirem la biblioteca i entrem allà, que els encanta. Llavors anem a l'Altair, a les Finestres, a la central, a l'Ona, i això els agrada, perquè a la Casa del Llibre el primer any ho vaig fer-ho i vaig dir mai més, perquè aquesta ja se la coneixen una miqueta, però això els agrada molt. I lligant amb el que deia ella, que això és el que hem parlat abans, clar, jo de vegades agafo els alumnes a batxillerat que ja fan lletres. I què els hi dic jo sempre? Molt bé que feu lletres, però no deixeu mai de llegir coses de les ciències. Jo els de ciències, avui estava el primer de ciències fent llengua, els hi parlo molt de literatura. Dic, no perquè facis una branca, oblida't de l'altra. Oi? El Sant Agustí, que torno ara que estic fent Sant Agustí, que Sant Agustí és el primer que va parlar sobre el temps. Què és el temps? Déu, no ho sé què és el temps. Doncs que els hi porto un rellotge de sorra i fem una classe amb el rellotge de sorra, se'l miren, fan el dibuix i parlen sobre el temps, que els hi porto també. Textos de física sobre... Demà en portaré un, de física sobre el temps. Dic, és que tot es complementa, no podem compartimentar, tot i que ara estem compartimentadíssims, científicament i humanísticament, però... Trobo que aquest lligam no s'ha de perdre. No sé si t'hem contestat gaire el que has fet, perquè hem anat dient d'un tema a l'altre, oi? I al final ja no sé si... Ara m'agradaria, de fet, que la gent també pogués dir, les persones que avui ens acompanyen també aquí, que tenim la sala plena, doncs poder dir, a veure, a partir del que ha sorgit, si teniu alguna aportació de les preguntes que jo he fet, alguna possible resposta que us agradaria explicar a partir de la vostra experiència. Si teniu alguna pregunta també cap a l'Alba o la Marta, doncs endavant, ara és una mica el vostre moment. Gràcies. Doncs això, moltes gràcies, està sent molt interessant. Estava llegint que un dels compromisos amb la lectura és vinculat a biblioteques escolars i m'agradaria saber què n'opineu, si realment ho veieu imprescindible en els centres que heu treballat, quina experiència heu tingut, perquè crec que ens hem de sumar tots també per reivindicar. El meu centre, t'he de dir que funciona molt bé. Em sembla que tenim algun premi fins i tot. A veure, què hem fet al nostre... Bé, ho dic ràpidament. Al nostre centre hi ha una bibliotecària que cobra una misèria. També s'ha de dir, pobreta senyora. És encantadora. Ens estem fent íntimes perquè faig moltes classes a la biblioteca. Cobra una misèria que li paga l'AMPA i llavors fa molts clubs de lectura. Llavors els nens de primer d'ESO, segon d'ESO, tercer d'ESO, va tenint grupets de 3 o 4, funciona molt bé, molt bé. A l'hora del pati sempre està oberta i veus aquells nens que entren i fem moltes activitats. Jo crec que és molt dinamitzadora la nostra. Funciona, ho he de dir-ho, i de pobreta li paguen una misèria, que jo de vegades li dic, és que pel que cobres dolors. I, bueno... Nosaltres a l'escola tenim biblioteca. Tenim unes hores que venen mares voluntàries i que estan una estona i que fan préstecs i aquestes coses, però sí que és veritat que la biblioteca és un espai obert i llavors la fem servir. Per exemple, per mi és molt important que hi sigui, només pel fet que hi sigui i perquè un alumne sàpiga què és una biblioteca i tingui a escala molt petitona el que és una biblioteca de barri, el que és una biblioteca d'una ciutat, d'un poble, i per tant, si tu t'hi acostumes a anar perquè tens una necessitat de buscar un llibre, si ho fas a l'escola, independentment que puguis tenir molts llibres a la mateixa aula i a la mateixa classe, al mateix espai, però el fet de tenir un lloc que dius, ostres, jo l'altre dia estem fent estem fent un projecte sobre mar i el cel i tot això, i un alumne havia de portar una informació de casa, no la va portar. Havia d'anar a buscar un llibre amb animals marins i així. El fet de poder tenir la biblioteca, saps que en qualsevol moment hi pot anar. I a més, som una escola molt petitona, la meva, i sí que és veritat que la bibliotecària no hi ha ni totes les hores ni mestres disponibles, però sempre hi ha un mestre per allà. Llavors, tenim la flexibilitat de que baixa i busca algú per allà perquè li faci el paper de que s'emporta aquell llibre. Però el fet que hi sigui l'escola, la biblioteca, i que s'hi pugui anar, això per mi ja és molt clau. Després, podem parlar de biblioteques que funcionen molt bé, que tenen un material increïble, una dades més petita on es igual. El fet que hi sigui ja és, per mi, ja és el primer compàs per seguir endavant, perquè després, llavors, independentment, nosaltres fem amb l'escola, cada curs anem a la biblioteca del barri a fer una activitat diferenciada per aprendre diferents estratègies de biblioteca, no? I després el més xulo de tot... Has ensopegat 2 escoles que funcionen. Sí, i després ja el més xulo de tot és quan et ve un nen que et diu Marta, he anat de viatge i hem entrat a la biblioteca d'aquesta ciutat. I això ja dius, aquí alguna cosa va arribant coseta, no? No, les hem de reivindicar perquè, com sabeu, la meitat dels centres no tenen aquesta sort. Gràcies. Algú més s'anima a
fer alguna aportació, pregunta? Què en penseu de la pregunta? Es pot ser docent sense ser lector? S'hauria de ser lector per ser docent? Què aporta la lectura a la docència? Segurament moltes d'aquí sou, entenc, mestres, professores... Parlo en femení perquè veig... Sí, ara ho veig, és molt femení això, eh? Com acostuma a passar en actes com aquest. Jo penso que és molt important. Fer activitats només com aquesta mateix s'haurien de fer. És molt important també el gran paper que estan fent avui en dia, jo penso, almenys a la meva ciutat, moltes llibreries amb clubs de lectura, amb trobades de nens i d'adults, per parlar de llibres, per parlar d'interessos lectors i presentacions de llibres. Tot això que últimament penso que ha agafat una força més forta que no tenia fa uns anys enrere. Penso que estimula això, poder presentar a l'escola, dir, sabeu que s'està presentant aquest llibre o hi ha aquesta activitat o hi ha aquests clubs de lectura, perquè és que llegir, poder compartir coses sobre la lectura, per mi, és que no té preu. Jo estic en 2 o 3 clubs de lectura, però i la gent hi va amb una il·lusió. És que, a més, quan la gent comença a anar a fer coses d'aquestes, i els nens igual, s'il·lusionen perquè veuen que poder parlar de llibres és que no tot s'acaba amb el Barça o amb altres coses que tenen molt més adeptes. La llengua també ens pot unir. I respecte a l'objecte que parlava, això dels llibres, a mi una cosa que em sorprèn molt, perquè jo, els meus fills m'ho diuen, mama, què farem amb tants llibres? Perquè clar, em cauen, no? I jo llegeixo de vegades amb la Bíblia, aquesta digital, perquè és clar, és que arriba un moment que ja no pots tenir tants de llibres, no? I els alumnes, a mi em sorprèn molt, els que són lectors, que en tinc bastants, em diuen, no, Alba, no, llegir un llibre ha de ser un llibre, ha de ser un llibre. I llavors es fa la Bíblia, no? I dius, oi, que bé, no? I sóc jo la que sóc una mica de dir, bueno, és que jo en tinc tants que hi ha de llegir amb electrònic, també. A més, la vista va bé llegir, no? Amb la llum, que és més fàcil. Però això m'agrada. Veus aquest culte pel llibre, que jo el llibre el toques, l'olores, llavors ells el posen allà, i això és molt bonic. A mi m'emociona quan veus alumnes així. I que llegir dona tantes idees, no? O sigui, a vegades estic llegint qualsevol cosa i penso, ai, això, ja com a docent, aquest apartat els he de llegir, això els he d'ensenyar, aquest llibre els he de portar, això com podria això arribar a l'aula, no? Ha arribat l'hora ja de tancar aquesta taula, perquè ara en tenim una altra que tot just ara enllaçarem. Us volia agrair moltíssim que haguéssiu vingut, Marta i Alba. Ha estat un plaer compartir amb vosaltres aquesta estona. I bé, doncs, moltes gràcies. A vosaltres, per pensar en nosaltres. Ai, perfecte. Fins ara. Fins ara. Molt bé, i això no s'atura. Això continua. Ara anem a una segona taula. Si aquesta taula una mica anava en el sentit de reflexionar sobre el paper que la lectura, sobretot, pot tenir quan tu ets docent, i el fet de ser docent i lector, què pot aportar, de tenir aquesta visió humanista. Hem parlat d'aquesta part una mica més personal. Ara anem a portar això ja directament en el centre educatiu, com ho podem aterrar i com ara sí pensant ja directament en pràctiques també que fem directament amb l'alumnat i com per tant plasmar-ho ja en la realitat molt i molt concreta. I per això ens acompanyaran avui, que és un autèntic plaer tenir-les aquí, la Manoli Carmona, la Foix Ortiz i la Lara Reyes. Molt bé, doncs de nou us presento breument. Bé, aquí a la meva dreta tinc la Lara Reyes, mestra i directora de l'Escola Cesc Caldea de Terrassa. Aquí tinc la Foix Ortiz a la meva esquerra, que és mestra i cap d'estudis de l'Escola Mas i Parera de Vilafranca del Penedès. I allà tinc la Manoli Carmona, que és mestra de l'Escola Riera Alta de Santa Coloma del Gramenet. I bé, moltes gràcies per venir, per acompanyar-nos aquí. Com deia, aquesta taula ara ja és una mica per aterrar-ho més en la realitat educativa, però primer també per vincular-ho una mica amb la taula anterior i fer aquest enllaç. La primera pregunta que us volia fer és això, si vosaltres penseu que un bon mestre, i per tant també al final, podem anar més enllà, un bon mediador de lectora, una bona mediadora de lectura que ha de també, d'alguna manera, després parlarem de què vol dir, però
fer lectors o acompanyar el creixement de l'alumnat també perquè esdevingui lector, si penseu que aquest mestre, aquest mediador, aquesta mestra, aquesta mediadora, ha de ser una bona lectora, i una bona lectora, com dèiem abans, forta, en aquest sentit de ser lector fort. Penseu que és així? Jo pensant en aquesta pregunta deia, bueno, és que si un docent no és un lector fort, llavors qui ho ha de ser, no? I després pensava, bueno, potser tampoc no cal que siguem tan, no? De dir, sí, no som superbons lectors, ja no podrem ser bons docents. Bueno, llavors pensava en el meu claustre, en els meus companys, i deia, doncs és veritat que no som 40 lletraferits, però sí que som 40 persones supercompromeses amb la lectura i que ningú es quedi enrere i que tots els nostres alumnes puguin acabar sent lectors tot el fort que puguin, no? Llavors, era com aquesta doble via. Penso, si no som nosaltres, qui ho ha de ser? I si no som del tot forts de dir és que estem tot el dia amb llibres i tal, com a mínim aquest compromís perquè l'escola sigui un espai lector. Jo comparteixo aquest compromís que tot docent ha de tenir amb aquest impuls de la lectura, però també nosaltres com a centre i des de la Comissió de Biblioteca el que ens agrada molt és fer activitats per incentivar amb el claustre, perquè al final entenem que no tot el claustre, i a més que van venint mestres en diferents perfils, llavors no tot el claustre són lectors forts, que tenen aquesta ja vessant lectora, que els agrada llegir, llavors com a centre sí que ens agrada pensar activitats pel foment de lectura en el claustre, per exemple. Una activitat que vam fer el curs passat era que cada mes convidàvem el claustre a fer diferents reptes literaris. Llavors hi havia el repte del mes de setembre, octubre, novembre, llavors d'aquesta manera també vulguis o no anem fent lectors al claustre, que jo crec que al final si hem de ser models dels nostres infants també com a docents hem de ser lectors. És que el que ha explicat la Foix m'enllaça moltíssim amb el que volia dir, que agafo les vostres paraules, perquè a vegades m'ha interessat molt això que deies ara, Foix, sobre acompanyar i modelar també en els nostres companys i companyes, perquè potser hi ha algú, com deies, també molt lletraferits, però que ho siguem tots i totes, potser no ha de ser l'aspiració, l'objectiu, però sí que ens interessi i ens convoqui perquè qualsevol docent, un infant el pugui veure com un lector o lectora, amb la diversitat de textos que hi ha, i quan algun docent et diu és que a mi no m'agrada llegir o jo no penso llegir segons què, dius, bé, d'adults o de la teva vida privada no, però de llibres infantils hem d'estar al dia perquè per mi és un compromís que va inherent amb la tasca docent. I en aquest sentit que tu deies, vam descobrir una cosa fa uns anys que va ser una revelació per mi molt gran i molt encoratjadora amb tot el canvi de personal que es va tenint en un centre educatiu. I és que una de les pràctiques per nosaltres centrals amb els infants, però això té relació amb els docents, és aquesta idea de la conversa literària, de conversar sobre textos llegits. I com a vegades en una enquesta que vam fer a professorat de què creus que et costa més amb el projecte literari, sortia molt repetidament el conduir la conversa literària, fer la conversa literària, que els infants participin, i se'ns va acudir des de l'equip directiu per què igual que fem setmanalment aquestes converses, un cop al mes plantegem que la formació en centre sigui conversar sobre llibres llegits. I vam fer el mateix que fem amb els infants. Tot de lleixes a la sala de mestres, tothom s'endú el llibre que vol i hi havia el compromís de llegir com a mínim una novel·la i altres àlbums o textos. I el dia que vam tornar, el primer cop que ho vam fer, amb tot el claustre, fora de l'horari i tal, vam seure i una mestra, encara està al claustre, la Núria, encantadora, va dir jo us prometo que m'he llegit el llibre, però no sé com començar a explicar-lo. Més enllà de l'argument, perquè és el que demanem als infants, que més enllà de l'argument, i llavors vam com entre tots i totes veure que aquelles pràctiques que amb els infants ens sembla que els hi han de sortir de manera, més enllà de l'argument, han de poder dir alguna cosa sobre els personatges, sobre el final, sobre l'humor, sobre com es construeix això, diferents elements literaris, és molt difícil també per nosaltres. I vam veure que establir espais entre nosaltres, els mestres i les mestres, ajudava a dir, clar que se l'han llegit, jo no tenia cap dubte que ningú s'havia llegit els llibres que s'havien dut, però que complex començar a parlar de les obres i dels seus mecanismes, com funciona una obra, quan potser ningú t'ha parlat dels tipus d'il·lustracions, dels tipus d'humor, dels narradors, i va començar tota una feina, que llavors ja és com un espai molt esperat un cop al mes, per fer el mateix que fan els infants, fer-ho nosaltres, per posar-nos també i veure les dificultats que genera parlar sobre els llibres llegits, més enllà del que hi passa,
I és una pràctica que jo crec que ens ha contribuït com a claustre, amb la gent canviant, cada any hi ha gent nova, a anar una mica enfortint aquest perfil lector-docent, no? I enllaça molt amb el que dèieu. Per tant, entenc, per les vostres paraules, que una clau de volta per aconseguir un centre lector seria aquest, no? Enfortir el claustre com a lector, i cadascun de les docents que en formen part, que puguin ser lectores, que es puguin sentir fortes davant d'un text, que puguin adquirir això que dèiem, aquesta lectura més aprofundida també i que pugui formar part de la seva vida. A part d'això, quines altres claus de volta us venen al cap? Quines claus de volta formen part al vostre centre? Quins pilars en el vostre centre són els que aconsegueixen que sigui un centre lector en els vostres casos? Jo com a centre sempre dic que el pilar primordial, el que jo sempre dic, és que jo crec que l'equip directiu ha d'estar compromès amb el projecte de biblioteca, amb la lectura, digue-li com li vulguis dir. Nosaltres com a centre que tenim la gran sort que quan l'escola va néixer ja va néixer amb la biblioteca, per tant, és com la gran sort, però que si l'equip directiu, si no s'ho creu, si no s'ho fa seu, si no està impregnat dintre del PEC, dintre del projecte de direcció, si tot això no hi és molt difícil que la lectura agafi tot aquest protagonisme. Més que res perquè després tot això anirà, vulguis o no, impregnat dels objectius de la programació general anual, de recursos, tant siguin econòmics com materials, com a distribucions horàries, com comissions, equips promotors. Llavors, si no hi ha aquest equip directiu que ho lidera i que s'ho creu realment, que veu que allò és necessari pel centre, jo crec que malament. Per mi és el principal. Totalment d'acord, i pensava en una de les claus també lligat amb aquest compromís de l'equip directiu, que si no hi és molt difícil que hi hagi una continuïtat, doncs que hi hagi un pla de lectura de centre com molt fort, que hi hagi acords que es compleixen, sí o sí, vingui qui vingui, perquè és cert que tenim en els centres hi ha molta mobilitat i hi ha molts canvis, i llavors si no hi ha com un projecte que està com molt acordat, que tothom coneix, que si hi ha molta gent nova al setembre és el primer que presentes, perquè tu creus, perquè l'equip directiu ho lidera, llavors no depèn del profe entusiasta o del grup impulsor que va generar que va perseguir unes pràctiques i les va provar i va anar bé. No dependrà d'això, sinó que hem de seguir aquests acords que tots i totes hem construït durant un temps i que estan aquí i que s'ha de complir, igual com complim els objectius que ens posem al Pla General Anual, per exemple. Llavors, jo penso que la segona clau de volta seria tenir aquest projecte que sigui molt fort dins del projecte educatiu de centre. Sí, de fet, una mica les dues coses, el compromís des de qui ho lidera, aquestes activitats o pràctiques d'això, i de fet m'enllaça molt amb una idea molt bonica que té la Teresa Colomer a l'Andar entre llibres, que és aquesta idea de possibilitar als infants viure per un temps en un espai poblat de llibres on les seves activitats de relació dels textos i lectors sigui diversa, entesa la diversitat en les lectures i també en les pràctiques, i constant en el temps, com dèieu, que això no depengui una mica de qui ho lidera, sinó que sigui com un compromís de centre, com ara deies, Manoli, i que tingui com molt en compte aquesta, per mi, recurrència i diversitat de les pràctiques, i que, per tant, una mica interpel·li tota la comunitat educativa, que es puguin pensar pràctiques amb els infants, evidentment, de cada una de les aules, però també entre infants, també amb les famílies i amb aquesta idea, per mi també tan recurrent, a textos així com molt, o persones que ja han pensat molt amb la lectura, que les pràctiques educatives al voltant de la lectura d'un centre que té com a prioritat, ja sigui per l'equip directiu, com deia la Foix, i perquè està així, vagin més enllà de l'escola, arrelin molt en el territori i puguin esdevenir pràctiques cada vegada més d'un entorn personal i cultural d'aquests infants, que abans m'ha interessat molt el que explicàveu dels vostres centres i del territori, i penso que des del meu punt de vista, potser pel context on treballo, que sempre ens ha d'interpel·lar molt els entorns més vulnerables, on per molt que a l'entorn hi puguin haver activitats, no hi arribaran. Vull dir, quins centres poden tenir una bibliotecària pagada per l'AFA? Vull dir que tenim una sèrie al territori, potser en poblacions grans com Terrassa,
on un tant per cent molt elevat de centres, ja són centres de complexitat, i aquesta complexitat, penso que aquests vulnerables són els que mai podem oblidar en un centre que es considera lector, perquè si les pràctiques educatives els infants interpreten que estan molt arrelades i que és un constructe molt artificial i que passa només a l'escola, doncs anar-ho fent sortir de l'escola i dona més sentit a la tasca del centre lector. No, que hi pensava amb el que deia la Lara, que al final hem d'intentar que la lectura, o sigui, fer comprendre que la lectura és important a l'escola perquè ho és a fora. O sigui, no és una cosa que nosaltres ens inventem i diem que a l'escola hem de llegir perquè és molt important. No és que sigui important aquí, és que és important a fora. Llavors, que puguin viure, que com més lectors siguin de tots els àmbits que sigui possible, seran més ciutadans, podran participar més del que passa fora, perquè per llegir és important al col·le perquè és important a fora al final. I només afegir una cosa amb el que deies, Lara, que a mi el que m'agrada dir és que la biblioteca del nostre centre funciona com una biblioteca pública però a lo petit, perquè al final, és a dir, que també l'entorn en el que estem, a més amb el barri allà a Vilafranca, no és com si hi hagués com una línia entre el barri i el centre, llavors molts infants aquesta línia no la trepitgen com per anar al centre, i la biblioteca a Vilafranca que la tenim al centre. Llavors nosaltres com a escola i com a biblioteca funcionem també com a biblioteca pública, llavors al final també intentem oferir al màxim propostes i activitats més enllà fora de l'horari escolar perquè puguin tenir aquest accés a la cultura, a tot, a la literatura, etc. Al final és obrir aquestes portes i anar molt més enllà d'aquest horari lectiu i llavors és intentar encabir a tothom. Hi ha algun altre pilar que us hagi quedat clau que cregueu que calgués mencionar? Bé, de fet, quan a vegades parlem de lectura, jo penso que sempre hem d'interpel·lar com a l'administració, perquè ara parlem de l'equip directiu compromès, però en el fons no deixen de ser, com ara en el cas potser de la Foix meu, molt decisions que formen part d'un moment, d'un temps, d'unes persones, i que potser perduren en el temps perquè ens hi anem quedant o perquè això arrela en una comunitat, però com aquest compromís de l'administració molt ferm perquè això necessàriament passi. I no cal que a totes les escoles passi igual, però sí que tots els infants, i penso que sobretot els vulnerables, aquest temps de viure en un entorn poblat de llibres sigui real, perquè també nosaltres som mestres, però som mares, i te n'adones que en alguns contextos escolars això no passa, o sigui, que aquests llibres també que parlàveu abans, o en Jordi ha fet referència als textos de qualitat, jo penso que això també és una cosa molt important i molt rellevant, perquè encara avui, molts anys després d'haver iniciat un projecte literari o l'escola, amb això el departament en un moment donat, el Departament d'Educació, a les webs ens va fer triar un lema, i nosaltres vam ser som una comunitat lectora, que més enllà de dir-ho, i tot i dir-ho, hi ha famílies que et segueixen preguntant per què no certs llibres a les aules, per què no tenim certs llibres molt comercials, molt populars, no sé, i tornar a explicar, i com dèieu també validar-los, dir que bé que els tingueu a casa, que bé que en aquests períodes de vacances, que bé que quan han acabat aquest puguin coexistir, puguin conviure, però és que només tenim a tots els infants a l'escola. Al club de lectura n'hi ha uns quants, a les biblioteques, i és magnífic i s'està diversificant molt l'oferta, però com que només els tenim reunits aquí, aquests que tenim aquí, en un temps molt més curt del que a vegades pensem, que aquests textos que llegeixin, pensem que han de ser obres que no les trobaran tan fàcilment i que aporten, que potser parteixen d'aquestes lectures més inicials d'ells i d'elles, però que els vagin conduint cap a lectors cada vegada més forts, amb diversitat de lectures, d'universos, i textos que és poc probable, en entorns deprimits molt poc probable, que els trobin en aquestes grans superfícies comercials que no són ni llibreries, que és on ells hi tenen accés a vegades. I penso que això també és important, els textos, aquesta tria, aquesta selecció, els criteris per la selecció del corpus, i que els tinguem compartits amb tot el claustre i que quan un pare o mare et pregunta els puguis defensar. I puc afegir una cosa de l'administració, ja que la Lara no ha fet aquí. Ara que obre el meló. Sí. No, simplement que, és a dir, sí que de fet abans ho comentàvem, que sí com a departament, tu com a centre tens unes hores que tu pots gestionar, i llavors designar, mira, per aquest càrrec tantes hores, per aquest càrrec tantes altres, però clar, també és cert que el departament fa
molts anys que no incrementa aquestes hores i cada cop més, no? És a dir, et fa fer grups promotors, no? Que si la xarxa de competència lectora, grup promotor, que si Florins, grup promotor, que si no sé què, grup promotor. Clar, tot grup promotor requereix hores de gestió i les hores de gestió no se t'incrementen i tot, com sabeu, que requereix temps, hores i dedicació, que al final jo també crec que si realment volem fer les coses ben fetes amb tota una reflexió que hi ha d'haver-hi al darrere i dedicació i que realment que sigui feina de qualitat, aquí el departament sí que també hauria de fer una aposta i si més no, incrementar aquestes hores que tenim aquí estancades des de ja fa molts cursos. De fet, jo porto forces anys com a camp d'estudis i no he vist aquestes hores incrementades, sinó tot el contrari, se'ns van exigint com més i les hores les tenim allà estancades, per no parlar ja de la biblioteca i de càrrecs. Clar, la possibilitat de tenir, quan algú parla de que compten amb una bibliotecària, clar, jo penso que tothom que treballa en una escola de primària es queda així com... No? És el nostre desig, perquè al final la biblioteca escolar és superimportant. És el que deia la Lara, o sigui, si nosaltres a l'escola no podem oferir aquest espai, hi ha nens que no ho veuran mai, perquè els entorns a vegades són el que són, no? Llavors, poder comptar amb una persona que està formada, que dedicaria el seu horari a portar la biblioteca, a dinamitzar-la, doncs, clar, això també, si el departament diu que és tan important, perquè ho diu, és cert, i fa projectes i s'hi posa, ostres, podem posar també a la persona que hi vetlli per això. I que potser hem estat en un moment en què el context ha sigut propici abans dels resultats que ara han fet potser saltar l'alarma amb la comprensió lectora i les matemàtiques, hi va haver el pacte nacional, es va treballar, i era un context propici perquè igual que, per exemple, es va desplegar, ja sabem que els fons europeus tenen unes directrius i han d'anar a vegades pel tema tecnològic perquè així ha sigut, però hi havia un context propici per potser haver pogut desplegar, quan s'han desplegat els mentors digitals, que es pogués desplegar, uns mentors literaris. Per què? Perquè tu al claustre potser no t'interessa gaire aquella formació del panell digital i de més que totes hem fet obligatòriament i segurament si es desplega una formació gran sobre educació literària hi haurà qui l'escoltarà amb aquell escepticisme i amb aquesta cosa que a mi em passa amb el panell, que penso a veure com s'engegava, a veure com anava allò del Baitelo. Sí, però tu ho has escoltat. I jo crec que encara no hi ha hagut l'aposta de país d'haver escoltat. Vam fer l'AILEC i hem fet altres... Hem parlat de lectura i dels eixos de llegir. Hem parlat, però de l'educació literària no sé si n'hem parlat gaire, a nivell de que tothom ho hagi d'haver escoltat algun cop. I penso que aquesta sí que és una crida al Departament d'Educació de dir... Crec que s'han fet ara els documents, s'ha fet per primer cop amb l'educació bàsica el document del 06, de l'etapa de primària i secundària en quant a l'educació literària, però és un document penjat en un repositori i que ara ho dèiem també amb alguns dels que ens hem trobat que la literatura i la lectura ens convoca, som una mica els mateixos, que ens anem trobant als mateixos llocs i per tant això potser ens han d'escoltar altres persones que s'acabin d'enamorar i de convèncer que és una prioritat. Sí, sens dubte cal assenyalar aquests esculls i buscar-hi solucions. Així tot, segurament, a part de vosaltres, persones de la sala també, és això, potser podem parlar que hi ha projectes que sí que posen més en relleu la part de la lectura i de també fomentar aquesta cultura humanista. Com s'aconsegueix això davant d'aquests esculls també? Quines maneres hi ha? Si un centre, ara hi hagués aquí d'un centre que diu és que jo ja ho vull però és molt complicat. Una de les qüestions que, per exemple, quan m'he mogut per escoles sempre acaba sortint és això, el temps que comentàveu. Davant d'aquest escull, per exemple, què hi podem fer? Quin missatge constructiu també podem intentar trobar? Més enllà, evidentment, de pensar que hi ha unes limitacions i això també n'hem de ser conscients i les heu exposat. Jo penso que per lluitar contra aquesta falta de temps, falta de personal, penso que al final és intentar col·laborar i agafar aquelles coses que ja estan fetes o entitats que ja et poden ajudar. Fer sinergies amb la biblioteca municipal t'ajuda a tenir, per exemple, tancades les sortides que faràs a la biblioteca sí o sí, des d'A3 fins a 6è com un acord de centre i nosaltres, per exemple, tenim que d'A3 faran una visita però a I4 ja toca un laboratori de lectura i anem fent així i tu ja saps que
cobreixes que durant tota la primària hi ha la visita a la biblioteca. I al final a tu, com a mestre, no t'implica molt de més temps ni crear un projecte, ni... També tenim els centres de recursos. És que els podem demanar ajuda i ens poden ajudar. Crear la comissió, tenir allà com els que tiren i els que van arreplegant hores d'on no n'hi ha i creen coses. Hi ha el certamen de lectura en veu alta. Projectes que ja estan creats, que tu et pots adherir i que si no tens el temps, l'espai o les persones, com a mínim ja vas creant aquestes necessitats com a centre i vas creant aquest projecte. L'Escola Riera ara ja sempre participarà al certamen de lectura en veu alta perquè ens agrada i ja estàs per aquí agafant amb coses que ja estan creades i lluites contra aquesta falta de temps que dius que no puc crear un projecte literari com tenen a l'Escola de l'Ara que jo voldria, però ara mateix no podem per la realitat que vivim. Però hi ha altres coses que sí que podem fer. A mi que aquesta frase que no tenim temps, al final que sí, però que jo crec que si tothom vol, al final, és a dir, tot és qüestió que de remengar-se, el temps es pot trobar des d'on es pot i tothom amb el que té, bonament pot fer el que pot, no? És a dir, pots fer o des de coses més petites o des de coses que més grans, no? És a dir, que depèn de tu com vulguis o puguis invertir aquest temps, però que si tens clar quin objectiu tu vols assolir, jo soc d'aquesta mentalitat, que al final et fixes l'objectiu i tu muntes per tal d'aconseguir-lo. Llavors, clar, és a dir, nosaltres com a centre tenim molt clar quin és el nostre objectiu, que volem que la biblioteca estigui superpresent en el dia a dia dels infants, de les famílies, de la comunitat educativa, i per això fem moltes activitats al voltant de la lectura, de la biblioteca. Llavors sí que som un equip que ho liderem, de la comissió. És cert que hi dediquem moltes més hores del que ens pertocaria, perquè al final la feina que no sortiria no ens fa res dedicar aquestes hores, però perquè és que creiem i veiem després tots els resultats que, amb la comprensió lectora, amb la fluïdesa lectora, és a dir, amb els resultats acadèmics, veus que realment té una recompensa. Llavors, al final ho valores i dius, ostres, hi apostem i si hem de posar més hores, les posem. Per exemple, abans amb la Marta, que li explicava, no sé ara on està la Marta, de l'èxit, aquí, que, per exemple, aquest estiu vam fer com un projecte semblant a l'èxit, canviant amb unes petites modificacions i vam poder comprovar quin era el nivell lector dels infants al juny i infants que els van preparar una bossa amb llibres de lectures preseleccionades i també cada setmana durant l'estiu, sí, juliol i agost, els enviàvem correus electrònics a les famílies perquè els infants poguessin fer aquelles activitats lectores. Llavors, al setembre, quan van tornar aquests infants, teníem dos grups d'alumnes, uns que es van emportar la bossa i uns altres no. Ho van escollir les famílies, per tant, ens va anar superbé per poder tenir els dos grups. I realment hem pogut veure amb dades que aquells infants que durant l'estiu han tingut tot aquest acompanyament lector amb propostes de lectura que des de l'escola els hi vam anar proposant durant tot l'estiu, el nivell de lectura o bé s'ha mantingut igual o bé ha millorat. I aquells infants que no es van emportar el kit pels motius que siguin, el nivell de lectura va baixar. Que al final sí, va ser durant l'estiu perquè van voler, però també jo crec que al final l'escola tenim aquest paper compensador de desigualtats que pel context que el centre en el que treballo l'hem d'assumir. I a mi personalment no em fa res assumir-lo, jo encantada que de fer-ho. Però ara com per posar un exemple, així... Avui estem parlant molt d'això del ser lector, i parlàvem ja del ser lector fort i d'aquesta idea, i sovint des dels centres educatius es parla de fer lectors. Però vosaltres quin significat li doneu a fer lectors? Quin és realment l'objectiu? Quin objectiu us plantegeu quan parlem del treball de la lectura? O quins objectius? Què us guia? Quins són els vostres nords en aquest sentit? Era una pregunta complicada, aquesta ja... Abans xerràvem que estàvem acabant de repassar les preguntes. Dic, aquesta jo crec que és la més complicada, és un punt abstracte, però... Què penseu quan un infant de les vostres escoles, què volem per ell, en el sentit de la lectura?
potser molt enllaçant amb les dificultats o els reptes que per nosaltres ara està suposant acompanyar o acompanyant el creixement d'aquests lectors i lectores en la seva etapa, des de 3 anys que arriben a l'escola fins als 12, per mi té molt a veure amb enllaçar-ho amb aquesta cadena del gust per llegir i més, però sobretot amb intentar acompanyar a crear hàbits lectors, que és un tema que crec que està sent complex. Tenim aquí la Mireia, que en sap molt, la Mireia Manresa d'hàbits lectors, i de construir aquests lectors dels que anem parlant de lectors forts. Crec que l'hàbit de llegir, i de llegir de manera sostinguda en el temps i amb aquestes lectures diversificades, és un repte com a societat que tenim una societat com molt immediata amb productes audiovisuals cada vegada més curts, més sostenir. De fet, ho parlàvem un dia també, Marc, amb la Fe, la llibretera de l'Espolsada, de com aquesta producció editorial s'està adaptant a aquests productes audiovisuals, perquè l'auge de la novel·la gràfica del còmic no és casual. Llavors, aquesta lectura fragmentada, molt curta, i que evidentment també construeix lectors i hàbits lectors, però sí que és cert que trobar com acompanyar i com fer créixer aquest hàbit lector quan a vegades la família té altres complexitats i té altres situacions que potser no pot dedicar-se o tampoc, no sé, ens està costant més, i crec que fer lectors és l'accent en anar diversificant moltes activitats que jo crec que a casa nostra s'han fet molt de promoció de la lectura, però hi va haver un moment que jo penso, i de fet vaig llegir fa temps un article de la Irene Sabino de Caré en el seu blog, que parlava que semblava que ens està costant tant acompanyar aquests lectors que les activitats havíem de fer, com la idea del llibre, embolicar-lo molt com si l'activitat hagués de ser molt la promoció de la lectura i fer que el dia que presentes un llibre apareixi l'olla i passi no sé què, com si el propi llibre i els elements compositius d'aquell llibre no fossin prou interessants i haguéssim d'anar. I per tant nosaltres ens hem frenat una mica aquí de dir, clar que a vegades presentes un llibre de manera especial, fas activitats més de promoció de la lectura, però que moltes tinguin a veure en aquesta construcció de constel·lacions literàries, de que la conversa literària sigui un pilar per ajudar a construir hàbit, que m'agrada parlar de llibres, i per això també ens va semblar interessant que fer lectors havia d'anar molt de la mà de les famílies. I per això no fa tants anys, el projecte té més anys, vam començar el club de lectura de mestres i famílies, i això ha sigut una gran cosa que ens ha donat grans alegries, perquè vam pensar que fracassaríem el primer any, i el vam començar dient, bé, si fracassem no passa res, no tanta pressió, i ha sigut de les coses més boniques. De fet, l'any passat vam arribar a les 50 lectures, i era com, bé, doncs hi ha poques famílies, són unes 10, 12 més fidels, i d'altres que van fluctuant. Però aquestes famílies fan de crida a les famílies, i evidentment llegim llibres de narrativa d'adults, però a vegades també alguna novel·la infantil, a vegades algun àlbum il·lustrat, novel·la gràfica, i fer lectors té a veure, jo crec, amb convocar la comunitat en la mesura que poden, que volen, i molt obert, i que també hi hagin les mestres, no ho veuen com una activitat familiar de, ara seiem aquí les famílies a que ens expliqueu, no, ara ens assentem juntes i conversem, i hem rigut, hem plorat, hem anat al teatre. I tot això jo crec que va convocant a un centre lector a acompanyar, a fer créixer infants que jo crec que en els temps que vivim no és fàcil aquesta idea d'esdevenir lector, de fer-te un lector fort, sòlid, o amb aquests paràmetres dels hàbits lectors. És complex. Totalment d'acord. Jo pensava també que tenim l'obligació per fer lectors de generar les condicions, que almenys en el centre hi hagi aquestes condicions, aquest espai, que hi hagi espai i temps per llegir i per parlar de les lectures, que abans ho parlaven també, que quan entrem en el centre s'ensumi aquest clima lector, aquí es llegeix i està bé llegir, i és divertit, i aquesta sensació, o poder tenir o generar aquest esperit que llegir té premi, que té recompensa, que ens uneix, que ens crea comunitat. Jo penso que per fer lectors necessitem generar les condicions, almenys en el centre, perquè puguin esdevenir-ho. Jo només afegir que és com que es va fent o es va cuinant a foc lent, que al final no és una feina que veuràs resultat al cap d'un any, ni molt menys, sinó que és anar fent mica en mica. Jo, doncs, no sé, de vegades quan parles amb algun professor d'institut, que diu, ostres, que bé, tinc a tal alumne i és superlectora o és superlector, penso, que bé. Veus, potser, el fruit d'aquells resultats que tu has anat fet durant molts anys
en l'escola, que això que molts cops passa, que cada vegada algun centre que s'engresca, va, tirem endavant la biblioteca, fem no sé què, i et diu, ostres, és que clar, és que portem 2 mesos fent, i dius, ja, però és que en 2 mesos no podeu passar del no res a que tots els infants siguin lectors. Que és una cosa que, mica en mica, es va fent. I que ara que dius això m'ha fet pensar en una cosa que en els debats interns que tenim en la coordinació pedagògica o amb les persones que estem més a la coordinació, que a vegades caiem en el desànim, per això que deies, d'aquestes coses que a vegades voldríem veure que tot aquest dispositiu d'hores, de temps, que tingués com més incidència i que a vegades alguns docents és que al matí en aquesta mitja hora no llegeixen, estan dispersos, jo crec que aquí ningú llegeix, a vegades caiem en aquests discursos com molt... I no pots dir que no, perquè aquest docent està a l'aula i està veient que els infants estan dispersos i de més, però després sempre hi ha algú que porta temps a l'escola i que diu i sí, hi ha infants que els hi costa molt enganxar-se a la lectura i que potser amb alguns no serà. I una mestra va dir una cosa que com més la mires des de fora, més te n'adones. Dius, però una mestra, és que em va encantar, diu, però tenen, va dir això, una cultura lectora que ja m'agradaria a mi. Una mestra que portava 1 any al centre, diu, jo vaig a una tertúlia i quan un infant vol parlar d'un llibre i no sap com dir-ho, diu, sí, perquè aquell que ens va llegir la Núria quan fèiem segon que passa tal cosa, és a dir, que aquest itinerari que vam pensar de lectures en veu alta, molt pensat i molt planificat, i aquestes lectures que hem regalat, molt sovint han construït un imaginari col·lectiu tan potent que ells se senten comunitat i potser hi ha molts infants d'aquests que sovint relacionen llibres d'aquests, són dels lectors més febles, que els hi costa més, però en aquestes tertúlies poden participar perquè també han tingut molts referents compartits i això és una cosa de tan foc lent que a 6è te n'adones d'infants amb molta dificultat, infants per situacions diverses, no només pròpies com pot ser una dislèxia, per absentisme, per moltes coses que troben l'espai per participar perquè aquest que deia la Foix, de tan llarg termini, sí, perquè hi troben el seu diari, que és una activitat que fem, que els regalem el diari infantil i com que tenen anotacions de les mestres, diu, és que a mi aquest m'encantava, ja ho diu la meva mestra, la seva mestra de fa 6 anys. Per tant, és un confiar que això en el temps sostingut genera com a mínim un pòsit i que se'n van sabent, tenint autors al cap, tenint històries i tenint llibres preferits en més o menys grau de... I també és una activitat molt igualitària, no? És a dir, que jo crec que al final qualsevol infant, si hi ha dificultats, és a dir, que tots i totes estan fent la mateixa activitat en el mateix temps, en el seu nivell, que un no sent ni millor ni pitjor que... És a dir, jo, per exemple, a l'aula que tens alumnat de la CIE i alumnat i estan tots amb llibres, tots estan connectats en el mateix temps, que és dels pocs moments on pots compartir potser una activitat igual, col·lectiva. És com a gran poder que també té. I apareixia ara, anàveu comentant algunes pràctiques que es fan directament, que feu directament amb els infants. Situàveu sobretot la conversa, aquest diàleg al voltant de les obres. Quines pràctiques essencials diríeu que podem fer amb els infants bàsiques de dir això ho hem de fer a nivell de la lectura? Com la lectura apareix en aquesta formació lectora, en aquest camí lector que promovem des de l'escola? Bueno, hi ha moltes experiències del llegir per llegir que necessitem anar fent, no? Però abans sortia els 30 minuts de lectura, que és com l'inici de... Si no fas això, no? Aquí la programació dels 30 minuts de lectura és superimportant, que hi hagi espai per llegir de manera individual, sostinguda i tranquil·la, però també hi hagi aquest espai de parlar de les lectures, que hi hagi un espai on hi hagi tertúlia literària i puguem parlar més profundament sobre un llibre que tots estem llegint, que hi hagi també aquest espai en què el mestre fa de la lectura en veu alta. Que hi ha docents que quan tu dius no, és que a sisè hem de fer lectura en veu alta. No, els de sisè no volen perquè ja són molt grans. M'imagino a instituts ja, no m'ho vull imaginar. I és mentida, o sigui, és que és el que més gaudeixen. Llavors, aquestes pràctiques del llegir per llegir, que és que el docent està llegint davant dels alumnes, per exemple, és clau. I després poder parlar del que hem llegit des d'una posició que aquí sí que democratitzes molt la lectura, perquè és cert que ara trobem que hi ha moltes diferències entre alumnes de les classes i el fet que quan arriba el moment en què el profe és qui llegeix, aquí estem tots igual, perquè
tothom, des d'una posició superrelaxada, està entrant en aquest espai de literatura i podrà parlar després perquè no ha tingut dificultats de lectura, perquè està escoltant, no? Aquesta pràctica és bàsica. I després d'altres que sortien abans, que comentava, que ja estan fetes, per exemple, el certamen de lectura en veu alta. Quan parlàvem de pràctiques que tu dius, ostres, que ha anat molt bé en el centre, doncs nosaltres el centre va començar a participar en el certamen de lectura en veu alta fa tres cursos, fa poc, no? I hi ha tot un treball darrere de la preparació de la lectura, les lectures en veu altes, des de tots els nivells. I la primera vegada que vam participar es van presentar, vam fer com un certamen intern al col·le per triar els representants del centre i es van presentar, hi havia nens i nenes que es presentaven, però no. L'any passat, que ara encara no l'hem fet, l'any passat no vam poder fer-ho en una tarda, que era com sempre ho planificàvem, perquè s'havien presentat tants nens i nenes que no ho podien fer. O sigui, clar, això que dius, ostres, només han passat 2 anys. Hi ha nens que volen participar en un certamen que és llegir per llegir, o sigui, no? Que és important. No és, si fos una lligueta, segur que des del principi, una lligueta de futbol, segur que tu, no? Però això era una experiència que jo pensava, ostres, doncs això és digne d'explicar i és una evidència, una dada contrastada de que ha crescut el gust per la lectura en el centre, no? O justament aquest any hem obert la comissió de biblioteca als alumnes i hem obert la comissió de biblioteca, totes les comissions, no? La verda, convivència, menjador. La que més demandes ha tingut per formar-hi part ha estat la de biblioteca. Llavors dius, alguna cosa estem fent bé. Potser no estem en el top que ens agradaria perquè volem fer més coses, però hi ha alguna cosa que estem fent bé perquè aquest caliu lector, aquest clima lector i aquest gust per la lectura i que llegir també és guai, doncs ho estem aconseguint. Llavors, quan amb la pregunta, donant-li voltes, pensava, doncs, aquestes pràctiques que semblen senzilles han fet com un pic i demostren que els alumnes cada cop volen més llegir, no? No, al final, vull dir que aquestes activitats, jo crec que al final no és tant les activitats que també, no? Però jo crec que és molt interessant el que explicaves ara, Manoli, que cada centre, en cada moment, en funció dels recursos, i que una mica començar no tant per les activitats, des del nostre punt de vista, com quins objectius al voltant de l'educació literària perseguim, no? Doncs crear hàbit lector, aprofundir en la interpretació dels textos i les complexitats d'aquests. Doncs amb tot això intentar-hi fer casar amb cada activitat i amb cada objectiu alguna activitat, i que donem resposta a que aquest formar lectors, que és un conjunt d'objectius prioritaris, tingui alguna activitat que hi doni resposta, des de les que ja s'han ara explicat, l'àrea de llengua, formular-la amb els projectes literaris, a partir de textos, que dèiem el club de lectura en famílies, la lectura de famílies voluntàries al matí, amb infants de primer i segon que s'inicien en aquesta lectura des de la vessant més mecànica lectora, que hi hagi moltes activitats i diverses, però sobretot que donin resposta a diferents objectius per anar avançant en aquesta educació literària, que és un compromís i és una... Al final, el text ho diu, un compromís docent amb lectura del qual no podem al·ludir o no podem pensar que ja vindrà l'administració a dir-nos que ho hem de fer, que és una cosa que ens ha de moure i ens ha de organitzar també, com deia abans la Foix, la prioritat i el privilegi dins del nostre horari tan atapeït i amb tantes també necessitats imposades pel departament, doncs trobar aquests espais perquè hi hagi moltes activitats que donin resposta a formar lectors i a aquest compromís amb l'educació literària. Afegir potser que també, és a dir, coses que també fem com a centre, lligar la lectura també amb altres activitats que potser que no siguin tan relacionades estrictament amb la lectura, però per exemple nosaltres aquest diumenge a Vilafranca celebra la mitja marató de l'Espirai, és una cursa de mitja marató de distància, però llavors com a centre sempre fem uns enigmes, que aquests enigmes que estan oberts a tota la comunitat educativa els preparem des de la biblioteca, per tant la biblioteca ja s'obre i la lectura no només està relacionada amb llibres, sinó que obres com les portes, perquè és que al final tothom entrarà d'una manera o d'una altra. Llavors jo crec que al final la clau també és buscar diferents activitats, estratègies, perquè cada un pugui entrar com
com pugui, no? O, per exemple, també com a centre que molts cops fem receptes. Llavors, els infants fem un racó de receptes extretes del cavall fort, del tatano, de la cucafera, etc. Llavors, se'ls poden emportar a casa, fan la recepta de la cuina. Llavors, clar, aquí hi ha tot el component de la lectura, han de fer la comprensió lectora, activitat en família que fan a casa, i després doncs, et fan una fotografia, o hi ha infants que es fan el vídeo mentre cuinen i tot. Llavors, doncs, a la biblioteca pengem aquelles receptes que els infants han anat creant, no? Llavors, nosaltres com a centre ens agrada pensar múltiples activitats perquè al final tothom hi pugui entrar com bonament es senti més còmode. Llavors, al final anem tenint més adeptes i també el Duc, que és la mascota de la biblioteca, la fem molt present. Al final també surt de la biblioteca i és un personatge que tots els infants que la coneixen, per exemple, aquest any és portada de l'agenda dels infants, és a dir, que al final que també és important que aquesta imatge més visible, més reconeguda, doncs que els infants i les famílies que també la coneguin. Hem fet tote-bags amb el Duc per anar a Montllavall les tote-bags. Molt bé. Havent dit tot això, ara volia de nou convidar-vos a participar, si volíeu, a poder fer alguna pregunta, alguna aportació també de, potser, si sou docents dels vostres projectes, si esteu impulsant la lectura, quins esculls us trobeu, quines estratègies dueu a terme, o si teniu alguna pregunta per elles també. Moltes gràcies per les vostres reflexions i les experiències. I jo voldria, potser, en resum, no sé si és un bon moment ara, què en penseu de la formació inicial dels mestres respecte al compromís de la lectura? És una cosa que em sembla que ens preocupa a tots i encara, potser és un tema molt gran, no? Però potser si diguéssiu alguna cosa ens n'aniríem una mica també, no sé, és una cosa que veig que tot és molt voluntari també des de la formació inicial. I això penso que en moments d'ara és preocupant. No sé què en penseu, si creieu, els organitzadors, que és el moment de... Una pregunta molt pertinent. Bé, començo responent perquè m'he sentit interpel·lada, ja que fins fa 5-6 anys que vaig tenir el meu fill gran, vaig estar durant un temps a la Universitat Autònoma fent classe a l'àrea de didàctica de la llengua i la literatura, i quan els plans d'estudis van fer que hi hagués una part d'una assignatura dedicada a la literatura des de, diguéssim, a primària, però diguem una part, perquè l'altra part era ensenyar a llegir i escriure al cicle inicial. I això és tot el que veia l'estudiant de magisteri, la meitat d'un semestre, amb unes classes que, no sé, Mireia, em corregiràs, però crec que eren unes 8 sessions o així, la meitat de 7 actualment, he dit 8, 7. Però que sí que és cert que, parlo de l'Autònoma, es van planificar com molt amb aquesta idea de que en aquell temps hi haguessin molts textos, una llista de textos, que van haver reticències, els estudiants que haguessin de llegir tot allò, triar una novel·la, 10 àlbums il·lustrats, un llibre de poesia, va ser tot. I sí que a mi em va quedar com la preocupació, com el que dèiem, he interpel·lat més al Departament d'Educació, però també podíem interpel·lar aquesta part d'universitats, recerca i de més, que també és l'únic moment en què hi passaran tots els futurs mestres per aquí, i potser també des d'un altre àmbit, no ho sé, com més creativament buscar espais obligatoris, perquè hi han de passar tots i totes, en aquesta idea que poguessin també gaudir-ho, com hem vist gaudir a les famílies quan han vingut al Club de Lectura, i hem parlat de textos des dels elements compositius dels mateixos, i al Club de Lectura, que eren també adults, poc lectors que venien amb certa reticència, vam veure que al principi parlaven molt de la lectura i dels textos llegits a partir d'una experiència molt personal de lectura, connectar-ho amb les seves vivències, i cada vegada més, després de 5 anys, se'n distancien per parlar de quin encert el narrador, el punt de vista narratiu, com aquell llibre seria... I entrem en aquesta idea de fer-se lector, de comunitat lectora. I penso que no tinc cap resposta, però sí un compartir aquesta preocupació, i perquè algunes mestres, i parlo perquè penso que hi ha més noies en aquest sentit, quan arriben a les escoles els sorprèn que la teva dèria o el teu projecte tingui tant pes això i se senten poc formades i poc coneixedores. No és que no en tinguin ganes. Una mestra un dia em va fer una pregunta que fa 5 anys, la Marta, que em va interpel·lar molt, em va dir: si jo vull fer-ho bé a l'aula que m'ha tocat com a tutora de segon,
quins llibres, Lara, em començaries a recomanar perquè em vagi llegint, que siguin fundacionals, és a dir, llibres que potser hi aniran recorrent. I d'aquí va sorgir, aquesta mestra no està a l'escola, però va sorgir una exposició molt bonica de 25 àlbums il·lustrats imprescindibles, com perquè quan un docent arriba dic, mira't això, intenta també conèixer-los, dominar-los, i de fet enllaça molt amb Aidan Chambers, amb el seu llibre Dime, que si no recordo malament deia que hi havien d'haver 250 lectures que tot docent tingués al cap, com molt recordades. I això a vegades és el que intentem amb els docents que arriben, però ells i elles no és que no en tinguin ganes, és que diuen que la seva formació inicial no tenen la sensació d'haver après totes aquestes bases de l'educació literària i molts parlen concretament, més que de l'educació literària, d'interpretar les obres, de conèixer textos literaris. I clar, això és un tema de país que tenim aquests docents que arriben a les aules i que si no cauen en aquests centres i en aquests entusiasmes... És que just això que tu dius, imagina't ja que vingués de la universitat, de la formació inicial. És que és clar, i penses, home, tampoc no seria tan difícil, no? Mira els vostres exemples, no? Jo el que m'agradaria afegir és el tema dels perfils. Perquè, és a dir, hi ha el perfil cada biblioteca i abans, fins ara al setembre, tu com a centre, si volies, podies fer selecció de personal a través d'entrevista, no? I nosaltres com a centre, molts cops, quan tens una baixa llarga, preferíem fer la selecció a través de l'entrevista perquè com a mínim pots veure una miqueta el perfil, clar. I a mi em fa molta gràcia perquè de vegades tu parlaves amb mestres que et diuen sí, és que jo tinc el perfil cada biblioteca i dius, molt bé, llavors, i de la biblioteca què coneixes, com ho faries? Es queden en blanc. I dius, és a dir, està molt bé que tinguis un perfil, però és que al final potser aquí la gent s'està traient perfils per treure-se'ls, perquè és que a la Carrasca una mica també estem igual, que al final no només és formació de les universitats, sinó també és a dir, el propi mestre que s'està formant però que es forma només per tenir perfils també és preocupant, és un signe com d'alerta, dient, ostres, on hem arribat? I com s'ha permès que l'acreditació d'aquest perfil hi valgués qualsevol tipus de curs promogut per qualsevol tipus d'entitat. Per què? Perquè té el mateix valor el mestre que ha fet el màster de Biblioteca Escolar i Promoció de la Lectura que el que ha fet un curs d'una entitat privada que hi ha de tot, és un matxembrat de coses i que per tant aquí hi ha hagut com tot un tema. I, per exemple, penso que no ha sortit encara, o no a la taula rodona, el tema de l'IBICAT, ara és IBICAT, que també tenim al país o les bibliotecàries com a grup Bitbotó, que penso que tot docent hauria de conèixer el que està passant i el que estan fent, perquè quan entres en aquestes sectes no hi vols sortir, vols anar a tot el que fan les Bitbotó i les adores i penses que això d'estar... I t'obre portes que potser, ja sabem que en el món ideal l'administració hauria de fer-nos escoltar, però si no, que en algun moment institucional passi per saber l'existència, perquè ara parlàvem del certamen en veu alta, que és del departament, però per exemple tot el tema de l'atrapallibres o el protagonista jove, és una gran aposta i una gran proposta quan no saps com començar, perquè hi ha persones com el Marc, que és un tresor trobar aquests acompanyaments, aquestes guies que també et fan que dintre del que no fa potser com a formació inicial. I que els docents surten de la formació sense saber-ho. Tot això. Sí. Algú més vol fer alguna altra pregunta, alguna aportació? Vull fer una. Endavant. Tinc el micro aquí, aprofito. Moltes gràcies per les aportacions perquè penso que sí que heu dibuixat camins possibles. Vull dir que per mi ha sigut estimulant. Jo us volia preguntar dues coses, en realitat. D'una banda, en el debat de com promoure la lectura sempre apareix, o de vegades apareix també, el tema de com aprendre millor a llegir, i tu has esmentat una mica també que això apareix en la formació docent, en una part, i que d'aquesta part hi ha la part d'educació literària. I us volia preguntar quin pes té també, tant en la transmissió del docent cap a l'infant o en l'activitat didàctica pròpiament, i després en el perfil dels infants que tenim, el fet de tenir infants poc competents des del punt de vista, si voleu, de la mecànica, en poder acabar sent infants lectors. I el pes una mica d'aquestes dues potes, de ser
habilidós al mateix temps que tenir plaer, gust i tenir certa educació literària per afrontar determinats textos. No sé si s'entén per on vaig. Això era una pregunta. I l'altra era, ara fa poc a la Fundació hem publicat una agenda de propostes molt adreçada al departament, en la que dèiem, mira, hi ha totes aquestes mesures que podríem activar i no seria tan car fer-ho. I n'hi ha de diferents tipus, i vosaltres n'heu esmentat algunes, i us voldria preguntar, ara ha sortit la formació inicial dels docents, però també hi havia l'acompanyament dels docents en la formació continuada, o les mentories als centres, o la biblioteca escolar, diguéssim, hi ha moltes mesures possibles. Si n'haguéssiu d'escollir, si haguéssiu de demanar al departament un desig o escollir-ne una, quina creieu que podria tenir més impacte? Ja sé que és fer una pregunta, que és fer trampa, sí, ja sé que és fer trampa, però vull dir per situar una mica això. A veure, la primera pregunta sobre la part... Intentant respondre la primera pregunta, que no sé si l'he entès bé, però el fet de treballar aquest hàbit lector i aquest gust per la lectura ajuda molt també a aquests alumnes que tenen dificultats, perquè si només ens centrem en el saber llegir i ensenyar aquesta mecànica lectora, aquells que tenen més dificultats no generaran aquest gust per la lectura. Llavors hem d'intentar crear espais i diversitat d'activitats en què no només ens podem centrar en ensenyar a llegir, sinó que hi hagi aquest espai, el que parlava abans, quan el mestre llegeix i que aquest nen que té dificultats simplement gaudeix realment de la lectura i que, per exemple, en el meu centre hi ha passaports lectors i que encara que jo no sigui superlector, jo tinc el meu passaport i tinc accés a àlbums il·lustrats i llavors faig lectura d'imatges i jo vaig generant aquest gust per la lectura que m'ajudarà a anar superant aquestes dificultats que poden ser inherents perquè hi ha un trastorn o perquè no hi ha un context tan lector a la família i es veuen les diferències, però penso que no ens podem deixar anar per ostres, si és que han de descodificar superbé i fins que no descodifiquin aquí no pot haver aquest foment de la lectura perquè és que clar, si no saben descodificar, no. Llavors, jo penso que aquesta aposta per la dinamització lectora, per l'hàbit, per el gust per la lectura, és precisament el que ens pot ajudar a arrossegar aquests alumnes que tenen més dificultats precisament en la descodificació o en la comprensió. Comparteixo totalment. Bueno, i el desig pel departament, que és el desig, és que aquesta és tan difícil que no m'hi atreveixo, crec. És que, clar, triar, per exemple, ja penso, triar entre un desplegament, igual que s'han fet les mentories digitals, amb una mentoria d'educació literària, comprensió lectora, cultura lectora, seria, per mi, és un caramel tan, i que t'imagines tant aquest desplegament i que és tan potent que tothom ho senti, però penso que renunciar al desig de les biblioteques escolars com a prioritat, però amb un desplegament molt diferent del que va acabar sent en el seu moment, al final del Punt Edu, sinó amb els recursos sostinguts en el temps, no programes d'aquests europeus de 3 anys. Això crec que ens serviria molt poc i penso que és millor invertir en una altra cosa. Aquestes dues, per mi és impossible triar entre un desplegament de país i una estructura... És que haurien de ser les dues, de fet, el desplegament i, a més, en el moment en què s'implementessin les biblioteques escolars, perquè no caiguéssim amb la dèria d'una bibliotecària que ens fa unes propostes, uns laboratoris, sinó aquesta idea, per mi, tan potent que qualsevol mestre, el d'educació física, la d'educació física és igual, noi, noia, jo perquè hem tingut sempre més nois, porti un llibre. Com deia l'Emili Teixidor, de fet l'Emili Teixidor, que no sé si va ser la primera o la segona edició del Màster Biblioteca, va inaugurar amb una conferència i deia que ell anava a comprar el pa sempre amb un llibre sota el braç perquè algú li preguntés què estava llegint, per què s'interessés, per què s'hi fixés. Però això és tan potent que sense fer-ho obligatori ni dir-ho, va haver un moment quan es va publicar, me'n recordo, fa molts anys, que només estava en castellà, La mona de l'assassino, que ho devia publicar a Sushi Books, perquè ara no fa tant que la tenim en català. Va generar tal expectació, com que cada mes ens trobem, que el mestre d'Educació Física, quan li va tocar finalment el torn de poder-la llegir, la portava sota el braç a tot arreu i li dèiem, Cesc, que ningú te la prendrà.
però als infants genera molta expectació quan les mestres no parem de passar-nos llibres i ara amb els tècnics del Salomó Martí ens està passant, tenim 2, som moltes mestres amb fills i filles petits i els volem tot el dia. I clar, això és tan potent perquè és aquella cosa que no és el discurs, és allò que dèiem també en tots aquests ara xerrades de criança, que no és tant el que dius com el que fas, com la mirada, com la intenció, i que s'ho cregui una bibliotecària molt potent, crec que té menys efecte que no tinguem bibliotecària, però ens ho creiem de veritat i tothom tingui interès real en emportar-se'l perquè se'l vol endur pel seu fill, la seva filla, per la classe o per ell mateix. Quan parlo de la Mona de l'Assassí, molt poques mestres tenien fills en aquell moment, o no fills adolescents, i com vam gaudir, i com ens explicàvem, i com cada vegada que ens trobàvem algú parlava, que en vam comprar 2 exemplars perquè rodessin més ràpid, i al final també ho dius, quan estem fent tertúlia, dic, aquest li va encantar a aquest mestre, pregunteu-li, digueu-li. Per això que aquestes 2 jo no em podria decantar. Jo potser, tot i que se'm trenca el cor, apostaria per la formació inicial, perquè crec que si hi ha una molt bona aposta per la formació inicial, després això revertirà directament a tots els centres educatius de Catalunya. Llavors, si reverteix a tots els centres educatius de Catalunya, per tant, indirectament, crec que l'aposta seria potentíssima, tot i que hauríem d'esperar 3 o 4 anys, però com a mínim després crec que tindríem molta feina avançada i que les biblioteques llavors podrien ser un gran motor d'aprenentatge, d'engranatge, de centre i de tot. Jo estic totalment d'acord. I com hem dit 3, que tu has dit 2 i tu 1, i ja està. Se'ns concedeix un desig per cadascuna, doncs ja ho tenim. Molt bé, doncs estem arribant a la part final de l'acte. No sé si encara algú li ha quedat alguna pregunta per dir, encara podeu fer alguna aportació. Si no, jo volia acabar demanant-vos una cosa, això sí, abans de marxar, que és, ja que estem parlant tant de lectura, de llibres, sé que ja us havia avisat, us ho havia xivat, havíem dit, si no queda temps, no. Però si volíeu llançar una recomanació, jo us he deixat molt oberta aquí la porta, pot ser, ja els hi he dit, una recomanació d'un llibre que us hagi inspirat a nivell teòric en la vostra formació, un llibre per a infants que cregueu que tothom ha de tenir, aquests imperdibles que deies, doncs un d'aquests imperdibles, alguna novel·la, fins i tot com a adults que heu llegit, que us ha inspirat, una recomanació lectora, que acabéssim amb això. Si voleu, començo. Perquè tu el tenies jo més clar. Tu ella era la les altres per descart. Així aneu pensant. Jo, el llibre, però perquè és el que em va obrir les portes a la biblioteca escolar, perquè jo me'n recordo quan vaig començar a l'escola al Mas i Parera, que devia ser el 2010 o 2011, el primer any em va tocar la comissió de festes, jo vaig anar a la comissió de festes, i al juny la Magda, que en aquell moment era la directora, em va dir, diu, de cara al curs vinent hem pensat en tu com a responsable de biblioteca i que vagis a la comissió. I vaig dir, Magda, jo de biblioteca, em sap molt de greu, però és que jo no en tinc ni idea, és que zero, Magda? I ella que sí, que ho faràs molt bé, però Magda, n'estàs segura? I ella que sí, i dic, però com he de començar? Diu, tu Foix, aquest estiu llegeix-te aquest llibre i ja en parlarem al setembre. I va ser el llibre del Jaume Centelles, La biblioteca al cor de l'escola, i és el que em va obrir el món, en aquest meravellós món, que des d'aquell moment m'he quedat enganxada en tot aquest món de biblioteca escolar, tan magnífic, tan gran, però jo i sempre el recomano perquè és el que em va obrir les portes. A mi m'ha costat molt, ho he pensat molt, però... A més, ens ho deixaves obert de manuals, de personal, què dic? Però pensant molt, també una mica qui em va obrir aquest interès per la lectura i per com aterrar-ho al centre i com a través de l'impuls de la lectura, que la veritat és que és un projecte que a mi em va agradar molt, doncs l'Enric Caral, llegir entre línies, llegir més enllà de les lletres, crec que va ser un llibre que va ser com un bon inici amb tot això, tot plegat. I com soc mestra també d'infantil i m'agraden molt els àlbums il·lustrats, pensava, doncs puc recomanar un àlbum, l'últim que m'han regalat i que m'ha servit molt amb temes personals que he viscut, doncs el llibre de Les coses que se'n van, que és preciós. Llavors, jo aposto pels àlbums il·lustrats perquè són tresors i
I aquest és un que, si teniu l'oportunitat, l'heu de llegir perquè és preciós. I el podeu tenir, és com preciós per dins, per tocar-lo, per olorar-lo i perquè se't fiqui a dins. Així que aquestes són les meves recomanacions. Ai, que bonic que es recomanis, perquè de fet dèiem ara amb el Marc que encara estem, i amb la Nati, que encara estem, com perquè vam conèixer la Beatriz Alemagna gràcies al Bip Botó, ara fa poc, i bueno, sí, una gran recomanació. I jo no ho havia pensat tant com elles, i com que ja han dit això, jo anava pensant, home, ara sí que no és com el del pare i la mare. Home, la Teresa Colomer, perquè al final jo, gran de les coses que sé és perquè he tingut el plaer d'estar a prop de la Teresa Colomer, hem citat Aidan Chambers, el de Dime, però he pensat, recomanaràs alguna més recent, i potser no és la seva millor obra, segurament, o jo penso que hi ha moltes coses de les que ja havia llegit d'ella, però en el moment en què estem vivint també, jo crec de context polític i social, a mi m'ha interpel·lat molt i m'ha emocionat molt profundament Los libros y la belleza de Michel Petit, perquè, tot i que quan has llegit Michel Petit, hi havia qui ens deia, un dia, Marc, en una sessió que vam compartir, que es va repetint i que hi ha idees que el llibre va repetint perquè no era un llibre com a tal, és un compendi d'algunes conferències, d'altres llibres, i per tant sí que hi haurà idees repetides, però també s'ha parlat abans de la literatura i aquesta mirada més humanista, i la Michel Petit, que és antropòloga, que s'ha dedicat a parlar de la lectura en temps de crisi, en el seu llibre que és preciós, de la lectura en tiempos de crisi, doncs penso que al final no oblidar, a mi m'ha encantat aquest llibre, m'ha interpel·lat molt aquesta cosa també de la narració oral, de com el vincle i la lectura està molt unit, i ella parla en aquest llibre d'algunes experiències amb comunitats que creien que no tenien res a portar i que en el moment en què canten aquestes cançons de falda, aquesta literatura que comença amb l'etnopoètica, com tot això ens vincula, ens uneix, i més en un context d'infants que estan, malauradament, morint a la guerra, que estem en un context de crisi, tot el que està passant al món, i que els estem acollint també aquí a casa nostra, com la literatura, de fet, a Gretel fa un temps, la literatura que acull, també és un llibre que vam fer teòric d'un projecte de recerca, la literatura acull, les cançons, tot el que té a veure, i la Michel Petit ho explica també amb aquesta mirada de dir que els vulnerables són els que segur que no hem de deixar enrere amb tota la lectura i amb aquesta idea de construir cultures i comunitats lectores, que és un llibre que és com per llegir a poc. També dèiem que potser l'error havia sigut llegir-lo com tot de cop, però anar-lo llegint i anar recordant que més enllà de que la lectura ens fa aprendre, ens connecta amb aprenentatges, la lectura ens reconnecta amb allò que som tots més enllà d'on vivim, de la cultura, de la religió, i això m'ha com reconnectat molt amb coses que són molt fundacionals del per què fem la feina que fem com a mestres, i és que ella és preciosa i és un llibre molt bonic d'anar llegint. Algú té alguna recomanació? Sí. De fet, en el document que teniu hi ha tot d'inspiracions, també, lectores molt i molt interessants. Teniu un bon recull aquí d'inspiracions. I bé, ara sí, ja arribem a la recta final. No sé com vosaltres, amb quines idees us quedaríeu, no sé amb què marxareu a casa, no sé si algú s'atreviria ara a dir ostres, mira, jo em quedaria amb això, ni que fos amb una paraula o una idea, us convidaria ara això, a vosaltres a dir amb què us enduríeu de les dues taules, que hem vist, de l'acte d'avui. No sé si intueixo això, que la majoria sou docents, també hi ha segurament bibliotecàries o persones d'altres àmbits, però no sé si algú s'atreviria a dir amb quina paraula marxaria avui, amb quina idea. Ja que són poquetes, us convido a marxar així, marxar amb aquesta idea de què ens hem endut. Jo em quedo amb que la lectura és present a tot arreu. Molt bé. Jo em quedo amb la idea de la lectura fa pensament. Crec que en aquest moment, en el món escolar, tot el tema de treballar molt més el pensament, i que aquí ha sortit una mica també tot el tema humanístic, se'ns han anat de les mans, i crec que és un tema que hem de recollir. Per tant, si ho fem a través de la lectura, benvinguda. Alba? Mireu, ara jo no parlo com a professora, com a docent, sinó que parlo com a mare, que tinc 2 fills que són 36 anys, 37, 33, i van tenir la Cecília, van anar a l'Escola Pública Turó del Cargol, fa molts anys, fixeu-vos, i jo recordo molt la Cecília com es va escarrassar perquè la biblioteca del Turó del Cargol funcionés. I sé que era una època difícil, no? I li valoro molt, perquè sé que els meus fills
com els va agradar llegir a partir del que va fer ella. I m'agrada que estic aquí, dius, en petit comitè, agrair-li el que va fer ella, que després es va entrar al departament, va seguir lluitant per això, ha vist els problemes que hi ha respecte a això. I penso que com a mare, ara aquí valoro el que els meus fills van viure a l'escola gràcies a ella i a l'entorn que hi havia, que és una escola que va ajudar que això funcionés. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Lara, Foix, Manoli, per haver-nos acompanyat en aquesta segona taula i també l'Alba i la Marta en la primera taula. I moltíssimes gràcies a totes per venir avui aquí en aquest acte, ja sabem, ja ho diem, moltes vegades som les convençudes segurament, però hi som i continuem sent i això també és important. Moltes gràcies a l'equip de recerca del projecte ARMIF de Mestres i Lectura, el compromís docent amb la cultura humanística, també a la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica i a la Fundació Bofill, que amb programes com l'Èxit, per exemple, impulsant contínuament la lectura. Continuaran passant coses i és important, deia, que les persones convençudes continuem reunint-nos, trobant-nos i celebrant també que continuem creient en aquesta cultura humanista i lectora. Per exemple, aquí mateix el 13 de desembre, si no vaig errat, oi Marta, se celebrarà un acte que ja us arribarà informació, ja se celebrarà una jornada, de fet, que organitzen des del programa L'Èxit, que ara mencionava, que serà interessant tenir el radar, ho deixo aquí, ja rebreu noves informacions. I res, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i ens veiem a la propera. Gràcies, Marc.